Benvinguts, benvingudes. Tornem a ser aquí al plató gran de Vallès Oriental Televisió. Avui, últim dia d'entrevistes i debats electorals. Avui, dijous, ens toca debatre amb candidats i candidates de Granollers. Les acabem de sentir a les entrevistes, les seves propostes, els seus objectius. Ara toca sentir com interactuen aquestes idees entre els diferents candidats, quines són les que els apropen i quines són les que els distancien. Comencem el debat electoral de Granollers. Efectivament, avui debatrem amb candidats i candidates de Granollers i com cada dia el primer que farem abans de començar a debatre és conèixer com està actualment el consistori, com han estat aquests quatre anys a l'Ajuntament de Granollers. Doncs som-hi, expliquem com han sigut aquests quatre anys des de les eleccions del 2019. Granollers ha tingut aquest mandat 25 regidors de 5 grups polítics diferents. El PSC va aconseguir la quarta majoria absoluta de Josep Mayoral amb 13 dels 25 regidors del plenari. Esquerra va passar a ser la segona força del Consistori amb quatre regidors. Junts per Granollers també va obtenir quatre regidors. I Ciutadans va mantenir els dos que tenia en l'anterior mandat. Primària s'ha estrenat a l'hemicicle amb un regidor. Granollers en comú, en comú guanyem, som granollers i el partit Família i Vida es van presentar però, van... però no van obtenir representació. A mig mandat hi ha hagut un relleu al capdavant de l'Ajuntament i Alba Bernusell ha rellevat a Josep Mayoral, a l'alcaldia. Gràcies, Dani, doncs ha conegut com està el consistori, com ha estat aquests quatre anys. Eh, anem a saludar els convidats i convidades. Comencem saludant la candidata del Partit dels Socialistes, Alba Bernosell, benvinguda, i gràcies per estar aquí. A vosaltres, bon vespre. La candidata d'Esquerra Republicana, Núria Mainou, també gràcies per estar aquí. Moltes gràcies a vosaltres, bon vespre. Candidat de Junts per Granollers, Àlex Sastre, benvingut i gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. La candidata de Trià Granollers, Sònia Gutiérrez, gràcies per ser aquí. Gràcies a vosaltres, també. Candidat de Ciutadans, Jorge Pabón, benvingut i gràcies. Gràcies a vosaltres. I l'últim, Joan Ricard, de candidat de primàries, moltes gràcies per ser aquí. Bona tarda, moltes gràcies. El funcionament del debat serà com els debats que hem vingut fent fins ara, uh, una hora i mitja de debat, quatre blocs temàtics, un minut d'obertura a cada bloc per cada un dels participants, els candidats i candidates, i al final, el minut d'or uh, per demanar el vot. Així doncs, comencem, si de cas, amb el primer bloc temàtic de debat. El primer bloc temàtic serà el de medi ambient i sostenibilitat, un tema que ha sortit i molt eh, durant aquesta campanya en la que molts dels partits polítics aquí representats n'han parlat extensament. Què significa una ciutat verda, una ciutat sostenible? Tenen un minut cadascú per explicar el que vulguin d'aquest tema des de l'entorn del riu, connexió de parcs, energies alternatives, mobilitat. Començarem de major a menor. Comencem per la candidata del Partit Socialista, Alba Bernosell. Endavant, té un minut. Doncs Granollers és una ciutat de present i sobretot de futur. Volem una ciutat encara més verda, més sostenible, més saludable. Una ciutat amb oportunitats per a tothom. En medi ambient, Granollers som referents i volem seguir-ho sent han estat reconeguts diferents projectes pels fons europeus de la Unió Europea i hem rebut 15 milions d'euros com a ajuntament i com a equip tenim prioritat en diferents projectes. Un és la renaturalització del Parc del Congost, 20.000 metres d'asfalt que aixecarem proposant més espai verd, arbres i passeig per a totes les persones, el compromís de plantar 2.000 arbres i un gran itinerari verd que connecti tots els parcs de la ciutat, des del Parc del Congost al Parc Firal, Serra de Llevant, cap al nord de la ciutat, i tornant a connectar el Lledoner i el Congost. Aquest és un dels compromisos. Moltes gràcies, Alba Bernosell, candidata del PSC. És el torn ara de la candidata d'Esquerra Republicana, Núria Mainou. Recordi que té un minut. Sí, a Granollers hi falta verd, aquesta és una opinió compartida per tothom, per tota la ciutadania, i això és el resultat de la poca o mala planificació urbanística doncs, dels governs socialistes dels últims 40 anys, que no han tingut en compte crear prous espais verds per tal de fer-la més amable, una ciutat més saludable. I al contrari, tenim una ciutat amb espais durs, amb espais grisos, amb massa fum, amb massa soroll, amb contaminació. Una ciutat on el terra crema i on en episodis de calor extrema doncs, els refugis climàtics són escassos. Per tant, tot això afecta negativament a la salut, a la qualitat de vida de tots nosaltres, de granollerins i granollerines, i de fet molts estudis apunten no?, la correlació que hi ha entre cada arbre plantat i la reducció significativa de la mortalitat i la millora del benestar. Per tant, nosaltres parlem de que la solució a tot això és de sentir comú, cal fer un granollers verd, i aquest granollers verd és un granollers on ens toca aixecar rajoles i treure gris, ens calen molts més arbres, tenem arribar als 25.000 arbres en dos mandats, i un gran parc central relligant Torres Villar amb la Font Verda i la plaça Baranger, i, i un gran eix verd coneixi la Bob i l'en Palou. Podrà seguir més endavant, acabat el minut. Gràcies, Núria Mainou. <coughs> és el torn del candidat de Junts per Granollers, Àlex Sastre. Endavant. Moltes gràcies. Bé, uh, Granollers és una ciutat excessivament dura i grisa. No ho dic jo, ho diu les moltes persones amb les que hem parlat durant molts anys i ho diu també el pla director Albert Urbà que va fer la Diputació de Barcelona per encàrrec d'aquest Ajuntament. I per tant hem de transformar aquesta ciutat grisa i dura en una ciutat verda i amable. I això ho hem de fer, com també han dit altres candidats, amb més arbres, amb més verd urbà. Nosaltres proposem, que Nollés ara té uns 18.400 arbres, arribar fins als 20.000 arbres en aquest mandat, que són un arbre cada tres persones que marca l'Organització Mundial de la Salut per tenir ciutats saludables. Però això no és només el que hem de fer, perquè també necessitem, per tenir més, eh, més bona salut ambiental, tenir més xarxa pedalable, tenir una mobilitat més sostenible. Aquí, en molts anys de majoria absoluta socialista, com que no hem tingut la necessitat d'impulsar i d'apretar l'accelerador, ens ha faltat impulsar una xarxa pedalable en aquesta ciutat i nosaltres proposem fer-ho amb eixos que vagin de nord a sud i d'est a oest. I de la resta en parlem més tard. Moltes gràcies, Àlex Astra, candidat de Junts per Granollers. És el torn de Tria Granollers, la candidata Sònia Gutiérrez té un minut. Doncs des de Tria Granollers volem una ciutat on les famílies hi puguin créixer, desenvolupar-se i envellir en qualitat. I en temes de medi ambient i sostenibilitat, de de ens congratulem del fet que tots els partits polítics majoritàriament cerquem el que és una anella verda, més verda a la ciutat, deixar lluny el que són les places dures i de gris socialista, però estem de parlar també de com, de quins recursos hídrics disposarem per, mmm, per regar tots aquests tot aquest verd. Llavors, nosaltres hem proposat que eh, fer sistemes de recollides pluvials per poder fer aquest rec, així mateix com utilitzar les aigües de les depuradores i poder donar pulmons verds a la ciutat, un dels quals hem proposat que sigui doner entre d'altres. Hem de millorar i sanejar el parc Torres Villà, millorar també la xarxa d'aigües de boca per evitar fuites innecessàries i gestionar bé els fons europeus, estatals i locals per les energies renovables, perquè tots els ciutadans hi puguin tenir accés. De moment és això. Gràcies. Moltes gràcies, Sonia Gutiérrez de Tria Granollers. <coughs> és al torn de Jorge Pavón del grup de Ciutadans, del candidat de Ciutadans. Gràcies. Bueno, en Ciutadans tenemos claro que Granollers ha de evolucionar hacia una ciudad más cómoda i eh, y adaptada a las personas. Creemos que el, plan el planeamiento planejament urbanístic dels pròxims anys ha de recoger les necessitats reals de les persones e ir en coherència con los nuevos retos del futuro. Necesitamos una ciudad que tenga en cuenta la movilidad sostenible, que las nuevas construcciones sean edificaciones energéticamente eh, sostenibles, que incremente notablemente el verde urbano, que sea integradora con un diseño de accesibilidad pensado en las personas de movilidad reducida. En definitiva, queremos una ciudad que mire al futuro, una ciudad donde todos cuenten, una ciudad que no deje a nadie atrás, una ciudad donde quieran todos vivir y una ciudad de todos y para todos. Gracias. Moltes gràcies, Jordi Pavón, candidat de Ciutadans. Acabem aquesta introducció al primer bloc amb el candidat de primàries Granoller, Joan Ricard. Endavant. Gràcies. Bé, nosaltres eh, el que primer volem dir és que tota aquesta transició energètica i aquesta transformació ecològica com un nou model econòmic i social és car i hem de saber eh, que, que necessitarem de recursos i caldrà que ens posem a en la línia d'aquells que, ens aporta, que ens aporten els recursos, que és la Unió Europea. No? Nosaltres presentem unes propostes que van molt a la línia de l'European Green Deal i que al final busquen, en primer lloc, doncs això, no? que siguem eh, climatològicament neutres amb el tema del carboni, per tant, impulsar o que es tiri endavant aquesta anella verda, que no quedi només amb el parc de Connecta Congost 2025 i que al final eh, no, quedi, no sigui això una obra de cara a la galeria, com ens tenen acostumats els governs socialistes els últims pròxims anys. També intentarem consolidar la zona de baixes emissions amb la creació de pàrquings dissuasius que permetin, que permetin bueno, accedir a la ciutat per via de llançaderes. Després també haurem d'ajudar a les empreses que abordin aquesta transició energètica perquè caldrà que, que que no repercussi els costos en les nòmines dels treballadors. I tinc més coses, però ja us ho explicaré. Moltes gràcies. Ara tenen tot el temps del món. Andavant. Sí. Exacte, Clara. comencem el debat. Gràcies per les seves intervencions. Em poden anar demanant la paraula. De moment tinc una paraula demanada del Sr. Sastre de Junts, quan vulgui. Molt bé. Eh, uh, jo havia parlat en la meva intervenció inicial de més arbres, havia parlat també d'una xarxa palpable per incentivar l'ús de la bicicleta. I hi ha un element que també l'hem de posar sobre la taula, si parlem de medi ambient, de sostenibilitat, que és la gestió dels residus. Nosaltres, Junts per Granollers, fa quatre anys érem els únics que parlàvem en aquest debat, en, aquest, en aquesta campanya electoral, del pagament per generació com una eina per aconseguir incentivar la recollida selectiva. És, una, és un pagament per generació que el que vol és que qui més recicli pagui més, o dit d'una altra manera, qui menys recicli pagui menys amb l'ús de contenidors intel·ligents. Bé, això és una manera d'incentivar en aquest cas la recollida selectiva, incrementar la taxa de recollida selectiva cap a on es marca la Unió Europea i a més fer-ho a través d'una fiscalitat verda. I en aquest sentit nosaltres proposem que no només les persones a través de la recollida d'escombraria, sinó també les empreses tinguin bonificacions fiscals per, per exemple, instal·lar punts de recàrrega de vehicles elèctrics o parquings per bicicletes en els seus espais i així també fomentar aquest tipus de mobilitat. Gràcies, senyor Sastre. Senyora Bernosell. Actualment hi ha diverses bonificacions fiscals per l'aposta per noves energies renovables, com la instal·lació de plaques solars fotovoltaiques la nostra proposta és seguir instal·lant plaques fotovoltaiques i aquestes energies netes a tota la ciutat, acompanyant els ciutadans i ciutadanes a fer-ho a nivell privat en els seus habitatges i, sobretot, també en equipaments públics. Tots els equipaments públics amb plaques fotovoltaiques, com la coberta de Rocco Umbert o la coberta de les pistes d'Atletisme, o les pistes cobertes de Can Bassa, que acaben de rebre també fons de la Unió Europea per fer-ho possible. I a partir d'aquí poder compartir també aquesta energia excedent creant comunitats energètiques amb els ciutadans i ciutadanes. La rehabilitació energètica de tots els edificis municipals i privats com una de les nostres prioritats, acompanyada també per seguir incentivant amb ajuts no no hagués, no hagués. Hagués com fins ara, aquests 440.000 euros a través de l'Oficina Municipal de Rehabilitació. Gràcies, senyora Bernosell. Senyora Gutiérrez, no sé si m'havia demanat la paraula. Sí, doncs senyora Mainou i després la senyora Gutiérrez. Sí? Sí, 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 cap, cap problema. Ré, feia referència abans al senyor Sastre del pla de verd urbà, i és veritat, perquè jo no, no he tingut temps de dir-ho a la introducció, de fet aquest mateix pla de verd urbà indica no?, que el 50% de la superfície verda que hi ha a la ciutat és superfície que està a les serres de Llevant i de Ponent, o superfície verda a llocs inaccessibles, per tant, quan diem que volem una ciutat més verda i renaturalitzada, volem que la ciutat, els seus barris, els seus carrers, les seves places, siguin més verdes, per això parlem de treure el gris, i també ho relaciono amb el projecte que abans ha anomenat la Seixó, és alcaldessa, amb el Bebar amb el Natura Fungós 2025, no? que és un projecte vinculat als Next Generation, jo crec que és un projecte en el que l'Ajuntament s'ha limitat a gestionar i no és, un, no és un projecte realment transformador, com hauria de ser, tenint en compte que els Next Generation han vingut això, a ser transformadors, i per tant nosaltres pensem que l'autèntica transformació seria connectar els parcs que van doncs, des del Falgar fins al mateix Palou, no? a través doncs, de, del Lladoner, a través del Congost, a través de Ponent, etc. Nosaltres necessitem una, un gran eix verd al costat del riu. Gràcies, senyora Mainó. Senyora Gutiérrez. Bé, uh, fent incidència al que han comentat els anteriors candidats, m'agradaria comentar que els costos de pagament per generació de, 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 de residus estem d'acord en que s'ha de buscar altres maneres doncs, per, per fer el tractament i la recollida selectiva perquè sigui tot més eficient. I també volíem fer palès doncs, que hi ha, hi ha altres sistemes de recollida de residus, de tractament de residus, que també generen doncs, uh, que estan d'acord amb el medi ambient i que hi ha altres maneres que no sigui aquest, perquè aquest considerem que controla una mica el que és el ciutadà. El ciutadà té que manifestar cada vegada que marxa de casa, que marxa de casa perquè no genera residus. Hi ha altres propostes sobre la taula, hi ha altres maneres la innovadores. Contra per generació finir. no, eh? Nosaltres no som a favor. Gràcies, senyora Gutiérrez. Senyor Ricard. Dos coseres. Uh, parlava la senyora Barrosell dels 440.000 euros per ajuda a la rehabilitació de la, dels edificis en un barri molt concret, que és el, el barri del primer de maig, si no m'equivoco, i tots sabem que això no està anant gaire, no gaire bé, que potser aquests 440.000 haurien de ser una miqueta, una miqueta més, perquè al final mh, són... Eh, el, un dels problemes de la energètica és que és cara i pot deixar molta gent enrere, no? i caldria que reviséssim aquesta part perquè sabem perquè ens ha explicat també que no tenim, hem d'aconseguir 160 habitatges que facin la, trans, la transformació i no anem pel gaire bon camí. I jo agafo el relleu de la senyora Mainou i no dic que connectem el Falgà i tot, jo crec que hauríem d'arribar amb bicicleta fins a Barcelona, no? I connectar el Congós amb el Besòs. Desprecia. No, no, sí, jo, dic perquè podíem aprofitar. Sí, sí, gràcies, quantes... Senyor Senyora Bernadell. Jo crec que aquests 440.000 euros que hem destinat com a Ajuntament, a més amb el suport dels diferents grups municipals, no han sigut només pel barri primer de maig, sinó han sigut per per tota la ciutat. I el barri Primer de Maig ha rebut en aquest cas uns fons especials, també a través del govern de la Generalitat de Catalunya, per fer la rehabilitació allà. Per tant, cridar de nou a tots els ciutadans, a totes les comunitats de qualsevol zona de la ciutat, perquè hi poden seguir obtenint, i el que demanem és que la resta d'administracions que tenen competència complementin. Però si parlem de transformació, i aquí a la senyora Mainou li diria que precisament hem rebut fons de la Unió Europea perquè són projectes transformadors transformadors de cara al futur de la ciutat. Si no, no els haguéssim rebut i no tindríem aquests 15 milions d'euros sobre la taula perquè el proper consistori executi transformacions reals. Les que nosaltres plantegem, aquestes, però per exemple, una que també eh, tenim a tocar és la cobertura del ferrocarril i de la via del tren, del pont d'Agustí vinyamata a Josep Humbert i un nou passeig verd de 9.000 metres quadrats que unirà les dues parts des de la Font Verda fins al Parc Torres Villar, i ampliarà aquest gran parc per passejar, per compartir, per gaudir, per anar en bicicleta. Gràcies, senyora Bernussell. Senyor Pavón i senyor Sastre, sí, després. Bueno, eh, creo que vamos todos en la misma línea de que todos queremos una ciudad mucho más verde, mucho más ecológica, pero hay que tener en cuenta que no solo es poner verde, luego hay que mantenerlo. Eh, creemos que la partida de, de mantenimiento Es pequeña, eh, debería ser la partida más grande que tuviese el presupuesto para que todo estuviese siempre eh, bien, al día, bien puesto. Te queremos crear también, aparte de, de más espacios verdes, que queremos crear espacios eh, accesibles para las mascotas, ¿no? para que todas las eh, personas puedan disfrutar de la ciudad con, con sus mascotas. Y luego un tema muy importante en urbanismo, movilidad y, y vía pública que creemos que es la regeneración y, y dinamización de los barrios. ¿vale? Eh, los barrios son sobre todo los, los barrios eh, de las puntas, eh, se están quedando muertos, como decimos nosotros, están quedando en, en barrios dormitorios y hay que revitalizar ese comercio potenciando la especialización de eh, con ejes peatonales descentralizados, asegurando la equidad en inversiones y volver a tener que, que hacer que los barrios vuelvan a tener vida. Ah, Muchas gracias, señor Pabón. Señor Sastra. Bé, en tot cas, eh, dic que el contracte de la neteja que té aquest Ajuntament signat des de fa no gairebé ni un any, eh, té, ja incorpora el pagament per generació com un sistema a desenvolupar dins d'aquests propers anys i que, a més a més, és el sistema que utilitzen les grans i modernes ciutats europees i estan totes sumant-se aquí, les mitjanes també. Per tant, és cap on va el, el, el sentit dels temps. I en, eh, I, en segon lloc, és veritat, eh, totes aquestes transformacions s'han de fer en consens per la, amb la ciutadania, perquè quan parlem, doncs, per exemple, de les transformacions del barri Primer de Maig o de qualsevol altra, jo crec que s'ha de poder fer un acompanyament major a la ciutadania perquè pugui fer això i, sobretot, també tindrem en els propers eh, mesos, proper any, la zona de baixes emissions. Això és una, una transformació important, radical, que estan fent totes les ciutats perquè s'han d'adequar al, al canvi mediambiental i això s'ha de fer consensuadament d'acord amb la ciutadania i sense que es vegi com una imposició, sinó al contrari, com que les administracions estan al seu costat per fer-ho. Gràcies, senyor Sastre, senyora Mainou. Sí, intentaré, perquè se'n van acumulant. Jo crec que, en primer lloc, no, el senyor Sastre ara també parlava del servei de neteja. No? Nosaltres és el, és el contracte més gran que té l'Ajuntament, l'acabem ara de renovar fa poc, però nosaltres pensem que en aquest període de vigència d'aquest nou contracte hem de ser molt més seriosos i estudiar-ne la possible municipalització com una manera de fer que aquest contracte poder-ne fer més seguiment i sigui molt més efectiu. També torno a posar sobre la taula un tema que ja havíem posat, que és la taxa de recollida d'escombraries comercials, repensar com cobrem les escombraries als comerços ja de les nostres ciutats, és una proposta que ja vam fer al llarg d'aquesta darrera legislatura i que crec que és important que la posem sobre la taula i en tot cas parlàvem de transició energètica i vull parlar també d'assegurar que totes les llars tinguin dret a la rehabilitació i ara aquí sí que com a ajuntament com a administració hem de ser proactius, tenim el cas d'altres ajuntaments republicans on s'ha impulsat les comunitats energètiques locals, on s'ha impulsat l'ús de renovables i per tant hem d'avançar cap a aquesta producció d'energia pública i cap a garantir que aquest accés a l'energia sigui realment per tota la ciutadania no només uns barris o no només la juntament acompanyant, sinó realment impulsant. I Gràcies, senyora Mainol. Sí, fem-ho àgil, després ja, li, ja em torna a demanar la paraula. Senyor Ricard. Bé, un comentari sobre la zona de baixes emissions, no? que la, la zona de baixes emissions eh, hem rebut també ajuts per desenvolupar no, per instal·lar les càmeres i de més, però això ha d'anar una miqueta més enllà. No? I la nostra proposta de, de muntar els pàrquings dissuasius a l'entrada de la ciutat crec que és una proposta que permetrà treure vehicles i, per tant, treure vehicles tindrem espai per plantar tots aquests arbres que, que haurem de plantar, eh, que tots estem desitjant que, que així sigui, seguint les, les instruccions tant de la Unió Europea com, com de la ONS. No? Jo crec que val la pena insistir en això, que ho vam fer quan vam intentar desenvolupar el pla de director d'Albert, però seguim així uh, encara uh, no instal·lant-lo o no duent-ho no no, uh, a terme. Ah, sí M'agradaria recordar que en l'últim ple i també amb el suport dels diferents grups vam constituir una empresa pública d'energia precisament perquè era comunitats energètiques i poder compartir l'energia excedent, per exemple de la planta fotovoltaica, la planta solar que hi haurà sobre l'antic abocador, una planta singular a tot Catalunya que compartirà energia també amb les empreses de l'entorn. I agafant les paraules del senyor Sastre, efectivament vam implementar a aquest nou contracte de recollida de residus que aposta per la corresponsabilitat, per tant, augmentar les taxes de reciclatge, com bé deia, però a més a més el nostre compromís és seguir incrementant la dotació, igual que vam fer tots plegats amb aquesta dotació per més neteja a la ciutat, incrementar la neteja de la ciutat per una ciutat encara més neta i sobretot el que són les zones verdes i els parcs i jardins. Més neteja en els parcs i jardins i més manteniment. Cuidar sobretot el petit detall i els manteniments de la ciutat, cada racó i cada plaça. Gràcies, senyora Bernosell. Senyora Gutiérrez. Bé, ens estem avançant en el que havíem previst parlar més tard, però com ha sortit el tema dels aparcaments, nosaltres hem previst un aparcament que a l'actual zona de les mercaderies, amb un altre projecte que comentarem més endavant, però que estem d'acord que hi ha d'haver-hi pàrquings als exteriors de les ciutats, i una de les propostes que plantegem són aquestes. El tema del nou contracte de, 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 de recollides d'escombraries, en doncs som conscients que hi ha un nou contracte, però hi ha noves maneres de fer-ho, que estan, estan plenament adaptades a Àsia, a Àfrica, hi ha moltes altres parts i que són realment novedoses i molt menys costoses, tot i que entenem que els contractes s'han de complir i que han d'arribar a la seu fi, però que hi ha altres maneres també. I també dir doncs, que esperem doncs, que totes les partides que hi hagin de la venda de, dels residus puguin tornar a cap a l'Ajuntament, que actualment no hi ha un retorn de tota aquesta venda de que són els residus escombraries. Molt bé. Eh... sí, doncs, senyora Bernocell. Ja hem començat parlant de verd. A mi m'agradaria apuntar com que tots parlem d'arbres, i jo crec que això és una aposta conjunta de tots els grups a eh, la ciutat, l'any 79 hi havia un arbre per habitant, mil eh, arbres per habitant, mil arbres en tota la ciutat, disculpeu. Ara en tenim 19.000, la proposta de tots és incrementar i el que sí que hi havia és un metre quadrat de zona verda. Quan jo repassava les dades, un metre quadrat l'any 79, i ara en tenim 11 metres quadrats per habitant. Crec que l'aposta és clara i l'aposta de futur encara hi ha de ser molt més. Molt bé, la senyora Maynó m'havia demanat la paraula. I després vostè, sí. Clar, és que abans s'ha dit de passada i volia aprofitar per, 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 per incidir-hi. No? S'ha parlat del cobriment de la via i penso que com que és una promesa que fa tants anys que la tenim, en tot cas celebro si hi ha altres companys no? que s'assumen al projecte que nosaltres defensem des de fa anys de Parc Central, d'un autèntic espai verd que uneixi doncs, amb el cobriment de la via al Parc Torres Millà, a la plaça Baranger, que no la volem grisa, sinó que volem que allà sigui un parc i aprofitar per l'estació d'autobusos a, a posar-la al costat doncs, de, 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 la via. I aquesta via, aquest soterrament de la via, doncs, jo crec que es farà, no? una promesa electoral que tenim, però més enllà d'una promesa electoral socialista, jo crec que tots els que som aquí presents sabem un que un dia o altre s'ha de fer i és un compromís de que, que tots hauríem de tenir. Vull dir que sigui vostè alcaldessa, sigui jo, sigui qui sigui, el cobriment de la via l'hem de, de procurar, l'hem de perseguir, és un deute que Espanya té amb nosaltres. Gràcies, senyora Mainou. Senyor Ricard, ja acabem. Sí, molt ràpidament. Era comentar-li a la senyora Bernusell, que ens ha donat unes dades de metres quadrats de verd, però, clar, fa una mica de trampes, perquè el verd ja ho hem dit que està una mica a les afores, el centre de la ciutat segueix sent gris. Jo crec que està bé que ens presenti les dades, però, ostres, també oh, de ser honestos amb això, no? I saber que, que al centre li manca a veure, i que li, no, no passa res per dir-ho, perquè ho diu també el pla director d'Albert. Li he dit, el primer que li he dit és, el compromís és incorporar 2.000 arbres i, efectivament, aixecar 20.000 metres d'asfalt. Aquest és una realitat del 2025 i ho serà. Val, val. Bé, doncs moltes gràcies. Tanquem aquest bloc i obrim el segon bloc de debat d'aquest de, debat electoral. Un segon bloc en el que també podran sortir temes dels que s'ha parlat eh, en aquest primer bloc, perquè aquest és el bloc de projectes i urbanisme, per exemple, la cobertura del tren, podríem parlar també de la desaparició de l'estació de mercaderies amb el sector de la bòbila per, per descobrir, actuacions a barris, pacificacions de carrers... Tornem a començar igual com abans, un minut per candidat. En aquest cas comencem per la candidata Núria Mainou d'Esquerra Republicana. Té un minut, endavant quan parlem de projectes i d'urbanisme, nosaltres parlem del Granollers Connectat, no? aquesta connexió a nivell de barris i connexió de Granollers amb els pobles i municipis i ciutats veïnes. I en aquest sentit, una de les principals preocupacions de Granollers i els granollerins és el trànsit de la ciutat, com moure'ns per aquesta ciutat. No? Ah, això és el resultat de molts anys de poc de polítiques d'urbanisme i mobilitat fetes a partir de pedaços i on la sostenibilitat i on realment el pensar el granollers del futur mai ha estat una prioritat. Seguim tenint moltes assignatures pendents en aquests aspectes com ara cosir les cicatrius urbanístiques no? que hi ha a la ciutat, com poden ser la via del tren, no? la Ronda Sud o el riu, per exemple, vivim massa d'esquenes al riu i ens cal fer, com dèiem, també ho hem dit i, i ho repetim, una mobilitat molt més sostenible, prioritzant les persones i començant a expulsar els cotxes i garantir un bon funcionament del transport públic. Nosaltres tenim dues apostes clares en aquest sentit. Una, impulsar aquesta anella ciclable que s'ha de convertir en una xarxa ciclable contínua a la ciutat i, la, i altres elements que ja us aniré explicant. Moltes gràcies, Núria Mainou. És el torn del candidat de Junts per Granollers al bloc de projectes i urbanisme. Bé, uh, després parlarem d'altres projectes que estan sobre la taula, com el cobriment de la via, com, el, com el, la plaça Beranger, per exemple, però a nosaltres ens uh, agrada parlar del riu, no n'he parlat abans específicament quan parlàvem de mediament, perquè, perquè per nosaltres no és només un parc, no és només un passeig, sinó que ha de ser un eix vertebrador de la ciutat. Nosaltres el que proposem és que la gran transformació urbanística de Granollers els propers anys sigui mirar cap al riu, com ho va fer Barcelona als principis dels 90, quan hi va fer la transformació olímpica que donava l'esquena al mar, va mirar cap al mar, es va obrir el mar i el que ha de fer Granollers és obrir-se al riu, no només transformant l'entorn del riu, no només naturalitzant-lo i integrant-lo a la ciutat, sinó deixant de, que sigui una part del darrere de la ciutat, si, que sigui i generant activitat urbana a l'altra banda del riu, connectant-lo amb l'estació de Granollers Canovelles. Tenim l'oportunitat ara amb una estació remodelada, amb una R3 desdoblada, per tant, mirem a la mobilitat ferroviària i aprofitem el riu per posar-lo al centre de la ciutat mirant cap a l'altra banda i també tenim una altra oportunitat, que és l'anunci de Rekit Ben de vendre el, el, negoci de sabons que ens ha de permetre traslladar la fàbrica a camp. Gràcies. De seguida en podrà continuar extensament. Ara és el torn de Sònia Gutiérrez, candidata de Tria Granollers. Endavant. En el tema de projectes i urbanisme, nosaltres eh, el que veiem és que l'urbanisme que hi ha actualment a Granollers ha de millorar-se per poder tenir una, el que nosaltres diem la ciutat familiar, que nosaltres el nostre programa electoral l'hem basat en torn d'això. Per tant, com a grans projectes i a integrar dintre aquest urbanisme de la ciutat, hem previst doncs, que pels més petits hi hagi una escola, una escola a Bressol, que en fa falta, una residència intergeneracional, per tant per la, perquè tant els avis com la, la gent jove hi puguin tenir espais comuns, una ciutat universitària amb determinades facultats d'infermeria, fisioteràpia, belles arts i automoció concretament, una residència d'estudiants i un centre d'alt rendiment en consonància amb el Carles Balbona i la ciutat universitària. Evidentment, tot el que és les connexions de granollers, ja sigui dintre la pròpia ciutat, com en els barris, com dintre el que és amb els polígons, eh, s'ha de, de reestructurar, hem de recuperar el que és la, la idea de l'autobús de barri i les freqüències, sobretot amb els polígons, doncs, amb sinergies amb les empreses perquè els treballadors hi puguin arribar-hi fàcilment. Adam. segons. Ja s'està acabant. Gràcies, Sònia Gutiérrez, candidata de Tria Granollers. És el torn del candidat de Ciutadans, Jorge Pavón. Sí. Endavant. Me eh, estaba comentando aquí con el compañero ahora, cuando hemos empezado el bloque, no sé si por un malentendido o por el correo que no tocaba, yo tenía servicios en el segundo bloque. Eh, de todas formas, eh, me gustaría hablar de, de esta parte que tenía preparada y luego ya hablaremos también de, de proyectos. Eh, eh, quería decir que nuestro objetivo es trabajar comenzando eh, por tres servicios que creemos esenciales para cualquier persona. Sabemos que hay más servicios y que también son necesarios, como pueden ser la salud, la educación o el deporte. Pero creemos que tal y como está evolucionando todo y el ri y al ritmo que va, nos hemos visto eh, o hemos olvidado estas tres cosas eh, básicas como son la vivienda, la seguridad y la limpieza de la ciudad, que ya hemos hablado en el bloque anterior. Eh... Toda persona necesita una vivienda digna donde sentirse protegida, donde poder evolucionar como persona, donde poder comenzar una nueva vida o incluso formar una familia. Y también tenemos la necesidad de sentir que vivimos en una ciudad eh, segura y limpia. ¿Es eh, bueno avanzar como sociedad e intentar llegar a conseguir nuevos objetivos? Sí, continúo, gracias. Muchas gracias. Podrá continuar de seguida. Es tornará el candidato de primarias Granulles, Juan Ricardo. Moltes gràcies. Bé, doncs, el que dèiem, eh?, els projectes que hem plantejat en el bloc anterior van molt lligats al nou urbanisme que plantegem per la ciutat, no? S'ha de consolidar la zona de baixes emissions, això és un, és un fet, i l'anella verda, la que també ha fet referència la senyora Mainou, eh, és, un, és un espai de, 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 de connexió entre el centre i els, i els polígons, no?, i de manera segura i de manera sostenible. Per tant, eh, l'urbanisme passa per, per aquestes eh, transformacions també ecològiques i després també hem de fer referència al... Uh, això, el, el, nostre gran projecte, les, el, el projecte que podem treballar en aquests últims quatre anys, que és la creació d'un campus de la formació professional. És un projecte a mig termini, però que pot començar o es pot iniciar amb la construcció del centre FP de la branca sanitària, un projecte que ja està inclòs en els projectes impulsats per l'Ajuntament de Granolla i pels Next Generation, però que ni el senyor Maibran en el seu moment ni la senyora Bernusell van creure prioritaris a, a durant aquest mandat. Així continuarem. Moltes gràcies, Joan Ricard, candidat de primàries Granollers. Acabem, en aquest cas, amb la candidata del PSC, Alba Bernosell, a aquest bloc de projectes i urbanisme. La transformació de la ciutat de Granollers no es pot entendre sense els tres alcaldes socialistes, Rafael Ballú, Josep Pujades i Josep Mayoral. Tenim reptes actuals de futur. I quins són? D'entrada s'ha dit també. Pacificar més el trànsit rodat i pacificar més tots els carrers, amb exemple l'Avinguda Sant Esteve, segurament en parlarem, o també diferents carrers, per exemple el Rosselló o el carrer Guayaquil, peatonalitzar-los, plataforma única, i també places com la de Peles Mestres, reurbanitzar-la rehabilitar-la i també la plaça Sant Miquel i d'altres projectes com la transformació de la plaça Beranger amb una gran biblioteca central oberta a tothom de la ciutat i també a la rehabilitació dels corredors i muralles de la ciutat com uns dels projectes de transformació urbana important. Moltes uh. gràcies, senyora Bernosell. Moltes gràcies a tots. Obrim torn de debat. Eh, hauran d'entrenar de, la el senyor Sastre és el més ràpid i sempre em demana la paraula el primer. Senyor Sastre. Tenim moltes coses a dir. <laughs> uh, els hi deia abans que m'he quedat a mitges uh, d'aquest projecte de transformació, de mirar cap a l'altra banda del riu per generar aquesta activitat urbana, i deia que la fàbrica Camp uh, ha anunciat, uh, o el Rekit Benkirs, ha anunciat la, la voluntat de vendre el negoci de Sabons. Jo crec que això és una oportunitat que la, la ciutat ha de mirar d'aprofitar per Mirar de traslladar consensuadament a l'empresa i mantenir els llocs de treball per generar un, un gran sector que pot ser un 22 arroba eh, de granollers amb nou habitatge, amb nous eh, espais per a empreses d'alt valor afegit i crec que, que és, molt, és molt interessant. I ho, con ho, contraposo amb dos projectes que fa molts anys que tenim sobre la taula. Un és la reforma de la plaça Beranger, que s'ha aprovat urbanísticament però que no acaba d'avançar mai, eh, i l'altre és la cobertura de la via del tren. Hi ha hagut molts compromisos, compromisos s'han signat diversos, però encara de moment no hem vist res. Governar Granollers també vol dir anar per feina, perquè ja hem vist que tants anys de majories absolutes el que vol dir és que els projectes al final s'acaben encallant. Gràcies, senyor Sastre. Senyora Bernosell. Cobertura del tren, com deia abans, és i serà una realitat. Està firmat el conveni amb el govern d'Espanya i hem pogut també veure com s'han començat les obres i els treballs al voltant de tota l'estació actual de Renfe en allà també s'hi desenvoluparan diferents habitatges de protecció oficial, de lloguer assequible, i un dels projectes que també hem vist que s'ha començat a moure és les obres pel trasllat de l'estació de mercaderies, els terrenys al costat de la Llagosta, on hi ha d'anar ubicada l'estació de mercaderies, compromís també del govern d'Espanya, ja s'estan fent, l'estació, el trasllat, serà una realitat l'any 2026 i aquí obre l'oportunitat de desenvolupar tot un nou sector que es connecti amb la bòbila, que l'Ajuntament hi té diversos terrenys municipals i la negociació també amb l'acord amb ADIF d'aquests futurs terrenys ens obre la possibilitat de finançar i de poder parlar del segon tram de cobertura que ha quedat pendent d'Agustí Vinyamata fins a Francesc Ribas. Per tant, aquesta també és una oportunitat de futur que la mirarem i l'empanyarem amb força. Gràcies, senyora Bernosell. Senyor Ricard. Bé, sí, és parlar sobre això, no? La la transformació de la zona de la bòbila i de l'estació de, de mercaderies eh, perillós. I nosaltres creiem que aquest és l'espai eh, ideal, el senyor Sestre creu que hem d'anar per aquella via, nosaltres creiem que aquest és l'espai ideal per desenvolupar aquest eh, campus de l'FP, que s'ha d'iniciar ja perquè tenim projectes preparats perquè els Next Generation s'acaben i que haurien de tirar endavant. Eh, sí que és veritat que depenem una mica de DIF, però es pot eh, construir el centre de formació professional per la Blanca Sanitària i creiem que és en aquella zona on hem de desenvolupar doncs això, noves instal·lacions esportives, eh, una residència per eh, estudiants estrangers que puguin venir eh, i així ajudem a internacionalitzar també els nostres centres i, i de retruc internacionalitzem també les empreses no?, amb els seus treballadors. Mm, gràcies, senyor Ricard. Senyora Mainou. Sí, ens estàvem ara centrant en el tema del cobriment de la via, que insisteixo, com ja he dit abans, que és que és un deute històric que té el govern de l'Estat amb, amb nosaltres, no? i per tant, més enllà d'una promesa electoral que s'ha anat repetint, és un fet que s'hauria de, de posar tot sobre la taula perquè realment es sigui efectiu. Per tant, jo insisteixo també en aquest, quan parlem d'urbanisme, en la necessitat de potenciar la mobilitat a peu, en bicicleta, la mobilitat alternativa al vehicle privat, i sobretot una aposta clara, sent com és Granollers, una ciutat on passen tres línies de tren, m'estranya que no hagin parlat encara del Rodalies i del cau de Rodalies, del caos de Rodalies, que aquí sí que el govern de l'Estat hi té molt a dir. Per tant, jo crec, i reclamo, no?, fem d'exigir com a ciutat el control, la gestió i sobretot la inversió en rodalies, perquè ens cal reclamar aquest bon funcionament perquè fa anar tan malament els nostres fills, filles, els que anem a treballar a Barcelona, etc. I en segon lloc, parlàvem de la bòbila, jo crec que la bòbila també per nosaltres és un espai clau a desenvolupar, que no hi volem una llosa grisa, diguem-ne, en, el en el cobriment de la via, i volem que allà sigui una zona nova de la, de la ciutat, una zona en vida, amb espais verds, amb espais culturals i espais també de, de coneixement. Per això plantegem que s'hi desenvolupi un hub estratègic de la ciutat gràcies, senyora Mainau, senyor Sastre, Pavón i Barnusell. Ah, doncs. I després Gutiérrez. Uh, bé, jo n'he parlat abans de, de mobilitat, uh, en aquest cas sostenible, en bicicleta, però ja que parlem de projectes d'urbanisme, per tant, de, de la ciutat que trepitgem també cada dia, hi ha un element que potser pot semblar menor, però abans parlàvem de pacificació als carrers, que són les voreres. Uh, les voreres en la nostra ciutat en tenim molts trams, molts quilòmetres, que són difícilment circulables amb un cotxet, amb una cadira de rodes, per tant, nosaltres el que proposem és posar-les al dia, un pla de xoc de voreres que en dos o quatre anys pugui assegurar que la ciutat no hi haurà un sol metre de voreres pel qual és difícil que hi passi doncs, algú que, per exemple, hi porta un cotxet com jo he experimentat els, eh, els darrers anys. I també hi ha un altre element, ja que parlem doncs, també en aquest cas de portar cotxets, que són les zones de joc infantil, que també eh, jo crec, parlant amb molta gent, m'ho fa arribar, n'estem mancats i per tant en aquest sentit jo crec que ens ho hem de posar com una aposta a incrementar els espais de joc infantil a la ciutat. Gràcies, senyor Sastre. Senyor Pavón. Sí, gràcies. Eh, para nosotros hay dos proyectos muy importantes. Uno es realizar un, un plan estratégico municipal de vivienda actualizado que nos permita una planificación para dar solución a la falta habitacional. ¿no? Trabajaremos para llegar a, a, a acuerdos eh, y poder construir vivienda social y de alquiler eh, asequible. Y también tenemos que tener muy claro qué vamos a hacer como eh, fábricas que tenemos, como la de, detrás del campo de fútbol, que es histórica, lleva ahí 30 años parada, mmm, se ocupa el lugar, no sabemos qué hacer. Eh, a través de este plan eh, lo que queremos nosotros es saber todo este, este, este suelo que hay, que se podría edificar o se podría eh, hacer jardines, ¿qué, qué vamos a hacer con él. Y otro proyecto muy importante para nosotros, que mm, lo hemos llevado desde el 2015, es la construcción de la residencia para personas mayores. Eh, al final hay que dejar de dar vueltas, es una necesidad de la ciudad. y no, nos ponemos de acuerdo en quién tiene que pagar. Bueno, al final, lo que hemos dicho siempre y hemos propuesto siempre, hagámoslo nosotros, luego ya miraremos de a quién hay que reclamarle, pero hay que hacerlo ya. Gràcies, senyor Pavón. Senyora Barnosell. Jo volia parlar del model de ciutat. Un terç de sol urbà, un terç de sol lliure i un terç de sol industrial. Per tant, la importància de mantenir aquest equilibri per una ciutat equilibrada i la importància de mantenir el teixit econòmic. Nosaltres acompanyarem també el compromís d'acompanyar a les més de 150 famílies que treballen a Requit Benkisser per establir i perquè trobin llocs i es puguin recol·locar i també acompanyar-les en aquest moment. Sí que a nivell de projecte a mi m'agradaria recuperar el tema de la Gran Biblioteca Central, una biblioteca a disposició de tots els ciutadans i ciutadanes que ens permetrà transformar la plaça Baranger en, un, en una gran aula digital oberta per formar, acompanyar totes les persones que no tenen a la seva mà les eines digitals, per fer tots els tràmits amb l'administració, per estudiar, per formar-se. I sí que parlant de Rodalies, m'agradaria comentar-li una cosa. Crec que aquesta és la vegada que el govern d'Espanya, després de governs d'any del PP, per primera vegada hi ha un compromís fern de 4.000 milions d'euros, mils del qual ja estan adjudicats, 2.000 licitats i hi ha... Eh, accions concretes, ho estem veient a la ciutat amb el conveni amb el cobriment de la via del tren, amb el desdoblament de la R3, que ens permetrà anar de Vic a Barcelona amb menys temps i amb més freqüència. I una mica el que reclamem nosaltres és la connexió ferroviària dels dos vellesos, que ben aviat hi haurà l'estudi corresponent de connexió de la R4 a la R8. Per tant, per fi, podrem anar dels dos vellesos de Granollers a Mollet, a Sabadell i a Terrassa amb tren i sobretot el que reclamem en el govern que sí que en té les competències és a posar més trens, perquè això sí que ho pot fer el govern de la Generalitat per Rodalia, sobretot per poder anar a Martorell amb la R8 i poder anar a estudiar a la Universitat Autònoma, que només hi ha un tren cada hora, o que el mitja distància que va de Barcelona a Girona s'aturi a Granollers i també tota la gent que treballa a Girona o estudia a Girona pugui tenir un servei com cal. Gracias, señora Barnusel. Señora Gutiérrez. Bien. amb tot el que hem estat parlant, eh, hi, ha un, hi ha un tema que no m'ha no donat temps de parlar-lo abans, que és el tema de la residència intergeneracional, però també la residència d'avis. Estem parlant doncs, que aquesta residència per la gent gran, hi ha els terrenys, s'ha dit que els terrenys, però que falta els diners per realment fer-ho. Ho ha comentat abans ell, i realment els, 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 els diners ja existeixen i existirien, perquè hem perdut 44 milions d'euros. Què vull dir amb això? Els pressupostos des de l'any 2010 fins a l'any 2021 hi ha hagut 44 milions d'euros més d'ingrés ingressos que de despeses. Per tant, aquests diners en el, en el còmput de tots els anys ja haurien existit i de fet i continuen existint. I per altra banda, tot el tema de, de, les, de la zona de mercaderies, allà previstament en el nostre programa electoral fer una hub de persones, és a dir, que no haguem d'anar a Barcelona per anar a Lleida, és a dir, que sigui un, realment un centre de distribució de persones. Al lloc de mercaderies, ja ho he comentat abans, doncs un centre on doncs hi hagi pàrquing, doncs perquè Granollers té poc terreny per això, i la, perquè fa referència a totes les residències d'estudiants, fer-ho aquí a la fàbrica Rocón Verde i en consonància amb el centre del rendiment, amb el Carles Balbona i amb aquesta facultat que estem proposant. Gràcies, senyora Gutiérrez. Eh, senyora Mainou, tenia paraula demanada. Sí, molt breument. Sí, uh, com a resposta amb el tema de rodalies, jo crec que tenir el control i la gestió, i com he dit abans, el que ens interessa és tenir el pressupost i la capacitat d'inversió, que això és el que fa falta, i aquesta capacitat d'inversió per realment poder tenir més freqüència de trens i puntualitat en els trens, que això és el que estem trobant, que no, a part doncs, de, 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 bueno, de diferents mancances que tingui el servei, que en aquest moment eh, crec que la responsabilitat o la capacitat d'inversió no la té el govern de la Generalitat. En tot cas, també m'alegro d'haver sentit lo de la connexió ferroviària dels dos vellesos, perquè això crec que és ens reforcen aquesta línia ferroviària orbital que volem, i així m'allunya, diguem-ne, que veig que també es posiciona en contra del quart cinturó, que a la comarca no, no el volem ni sentir-ne parlar, i finalment jo volia parlar molt breument, perquè he sentit parlar de pla de xoc de voreres, de ciutat familiar, i nosaltres ho englobem en aquest urbanisme en perspectiva de gènere. Aquest urbanisme pensat per les famílies, pensat pels petits, pensat pels grans, i en crear que la nostra ciutat tingui espais segurs, tingui espais pacificats. Per tant, només et volia dir això per tancar aquest bloc. Gràcies, senyora Mainou. Senyor Ricard. Sí, aniré de pressa perquè algunes de les coses ja s'han ja dit. Al primer lloc, reconèixer aquesta voluntat de fer una, una llei més amable, més caminable. Nosaltres creiem que és una ciutat que és molt caminable i, per tant, hem de preparar-la perquè pugui ser molt caminable. Amb aquestes calors que ens vindran degut al canvi climàtic, doncs, que establir camins d'ombres per poder seguir, per poder passejar per la ciutat i arribar als diferents eh, espais. Això, primer. Segon, respecte a la biblioteca eh, central de Rogonberg, Uh, tindrem sales d'estudi de 24 hores perquè, perquè els nostres joves puguin anar a estudiar uh, qualsevol nit, perquè això és una de les coses, una de les demandes que, que, que hi ha actualment, perquè necessitaríem que hi haguessin espais d'estudi oberts uh, molt més temps. I després, i potser això va anar a la companya Núria Mainou, Uh, la connexió dels dos vallesos també feia referència sobretot al quart cinturó no? que al final és una, és una iniciativa de l'any 66, una iniciativa franquista que va en contra de les directrius europees i per tant eh, crec que ens hauríem de posar, eh, posar frontalment des de Granollers Gràcies senyor Ricard, senyor Sastre Bé, jo volia donar-li la benvinguda a la senyora Bernusell a eh, la idea aquesta de connectar, de parlar, de pensar conjuntament els dos vellesos i m'ha semblat entendre que la senyora Mainou també, perquè aquest és un element que també estratègicament l'hem proposat moltes vegades des d'aquest grup, eh, que molts cops des de l'equip de govern municipal hem sentit negatives o hem sentit que l'estratègia territorial d'aquesta ciutat havia de ser una altra, i nosaltres creiem que la capitalitat de Granollers també es reforça mirant el Gran Vallès, que són els dos vallesos, i a més a més fer-ho des d'una perspectiva de conurbació, és a dir, no només del Granollers de 60.000 habitants, sinó del Granollers més tots els municipis del seu voltant que formen una conurbació de més de 100.000 habitants per tenir força i pes per poder també vertebrar territorialment tot aquest territori que és el Gran Vallès i que tingui el lloc que li correspon en el repartiment territorial del país. Gràcies, senyora Bernosell. Efectivament, fa molt temps que hi ja estem treballant amb l'alcaldessa de Sabadell i seguir amb l'alcalde de Terrassa i hi seguirem treballant intensament com a pol també productiu i del teixit industrial de Catalunya. I a mi m'agradaria retornar aquest model de ciutat i aquesta pacificació i necessària pacificació del trànsit rodat, amb exemples com aquesta Avinguda Sant Esteve, amb carril bici, amb voreres més àmplies, amb bancs, amb arbres i sobretot també un dels projectes quan jo m'imagino és aquesta Ronda Sud que algun dia la puguem transformar entre les aliances de tots i totes amb carrer de la ciutat i de titularitat municipal. Molt bé, moltes gràcies a tots sis. Eh, ja hem abordat dos blocs de mateix que són intensos. Moltes gràcies per aquest debat eh, tranquil, però amb tantes propostes. Farem una petita pausa, no? Fem una pausa i us sembla un minut, un minut i tornem de seguida amb els dos blocs que ens resten per a aquest debat electoral. Seguim aquí al plató gran de Vallès Orientals Televisió, seguim amb el debat amb els candidats i candidates de Granollers, moltes coses per dir, moltes coses per escoltar, i obrim el tercer bloc, no? El tercer bloc, que està dedicat a les polítiques socials. En aquest bloc es poden parlar de molts temes diferents. L'habitatge acostuma a ser un dels temes ja sortit en algun moment del debat, però també es pot parlar de salut, de gent gran, d'infància, Joventut també de Seguretat. En aquest cas obre aquesta introducció amb el primer minut en el que poden dir el que vulguin sobre aquest bloc de polítiques socials el candidat de Junts per Granollers, Àlex Astra. Moltes gràcies. Bé, per nosaltres, per la gent de Junts, la, política, la millor política social que hi ha és que la gent en primer lloc tingui feina i que també la gent pugui tenir una vivenda garantida. Per tant, és evident que en l'àmbit de l'habitatge cal incrementar els recursos que hi posem, cal diversificar estratègies, cal també incentivar la compra i la rehabilitació d'habitatge de segona mà per posar-lo a lloguer social i sobretot posar l'èmfasi en les persones joves perquè puguin emancipar-se. Pel que fa a la feina, doncs és evident que aquesta política social que és que la gent tingui feina és eh, crear llocs de treball, per tant fer una ciutat atractiva per la implantació de les empreses i com hem fet els últims anys, hem vist que quan hi havia majories absolutes del PSC s'optava doncs, perquè la contractació es fes directament des de l'Ajuntament, doncs quan Junts hi ja ha pogut dir alguna cosa, doncs, el que hem fet és posar el pes en l'empresa, en la petita i mitjana empresa, i per tant subvencionar la contractació des de les empreses que és on realment es poden guanyar llocs de treball estables i de qualitat. Moltes gràcies, Àlex Sastre. Candidat de Junts per Granollers és el tornarà de Sònia Gutiérrez, la candidata de tria Granollers. Sí. Bé, doncs des de Tria Granollers i ja hem apostat, estem apostant per el que és la, la família i evidentment hem de, hem de promoure la construcció d'habitatge social destinat a diverses modalitats, des de la residència permanent i temporal de lloguers especialment pels joves. Uh, fer veritables polítiques socials, que és crear ocupació i ajudar les empreses. A evitar, com hi ha casos que s'han donat a Granollers, doncs que empreses que tenen, són innovadores s'hagin hagut d'anar a invertir a Aragó 7 milions d'euros perquè ni tan sols Granollers ni tan sols la Catalunya li hagin pogut donar una sortida en aquesta aquesta empresa. És un exemple, com molts altres. A més a més, actualment la partida d'ajuts socials fins a l'any 2021 no s'ha gastat i ara volem inclús augmentar-la, portar-la a la dotació total i augmentar-la i a fer educació emocional a les escoles, tant els professors com els alumnes. L'educació emocional serveix doncs, per, eh, com una eina de resolució de conflictes i de desenvolupament personal. I també, sobretot, introduir els serveis de mediació familiar i comunitària, que realment ja estan establerts per la Diputació de Barcelona, i en Moltes. aquest sentit, continuar. Moltes gràcies, Sònia Gutiérrez, candidata de Tria Granollers. <coughs> És el torn ara del candidat de Ciutadans, Jordi Pavón. Endavant. Gràcies. en este bloque de políticas sociales, eh, nosotros queremos incluir también la, la cultura, que es un elemento fundamental para constituir una sociedad viva que, progresa y evoluciona hacia el respeto, la formación y la unidad en diversidad. Por ello es fundamental que la cultura sea asequible y llegue a todo el mundo, sea eh, el nivel adquisitivo que sea de las personas. Granelli dispone de un tejido asociativo eh, de ámbito cultural amplio y diverso. A través de ellos la ciudadanía no solo consume cultura, sino que participa de forma altruista en desarrollo cultural de la ciudad, por lo que creemos que es nuestro deber mantenerlo, promocionarlo y ampliarlo. Y para ello realizaremos un plan de ayudas que no solo permita acceder a la ciudadanía a la cultura, sino que ayude a emprendedores, empresarios y entidades a crecer y generar puestos de trabajo. Moltes gràcies eh, per aquesta intervenció. És el torn ara del candidat de Primàries Granollers, Joan Ricard. Endavant, teu minut. És, Dani. Uh, bé, nosaltres volem fer èmfasi en tres àmbits, sobretot. No? El primer de tot és l'habitatge, i nosaltres diem que cal un compromís tàcit per part de l'Ajuntament que s'invertirà en vivenda social, destinada al lloguer social. Per tant, nosaltres volem a comprometre un percentatge determinat del pressupost municipal anual en l'obtenció d'habitatge per tal de destinar-lo a lloguer social. El segon tema és la salut mental. Creiem que s'ha de desenvolupar un pla de salut mental local en el que hi ha un debat entre experts i usuaris, sobretot joves, per poder fer una bona diagnosi i preparar unes polítiques públiques que facilitin la vida de la gent amb problemes de salut mental. I per últim, òbviament, també volem parlar de l'envelliment. No? I creiem que hem de posar el cohabitatge al centre de, del debat de l'assistència geriàtrica i buscar fórmules originals i atrevides no? per poder tirar endavant aquest tipus de projecte, perquè hem de garantir que els veïns de Granollers envellen. Dignament i amb la màxima autonomia possible. Moltes gràcies, Joan Ricard, candidat de Primàries Granollers. És el torn ara de la candidata del Partit dels Socialistes, Aura Bernosell. Endavant. Doncs vull una ciutat amb més oportunitats per tothom, més, access més accessible en tots els seus sentits, més inclusiva, on tothom hi pugui viure millor. El primer repte, s'ha comentat també, l'habitatge. Un repte de país i de ciutat. La nostra proposta i el nostre compromís és 200 habitatges de lloguer assequible, de parc públic, una proposta factible i realista, sobretot perquè els joves de la nostra ciutat que vulguin quedar-se a viure aquí i desenvolupar el seu projecte vital ho puguin fer. També parlem de seguretat, una ciutat més segura, més policia de barri, de proximitat, treballant cols a cols amb les associacions de veïns i amb un equip d'educadors de carrer. I si parlem de salut i de sanitat, parlem de que a l'octubre es farà realitat l'obertura del centre de radioteràpia i diàlisi al costat de l'hospital, un compromís fet per l'Ajuntament de Granollers i la Diputació de Barcelona per tenir atenció més a prop de casa. Moltes gràcies. Candidata Alba Bernusell del Partit Socialista és el torn de la candidata Núria Mainou per Esquerra Republicana doncs sí, el context actual derivat de la pandèmia i dels grans canvis que com a societat estem patint no, a nivell global han posat en evidència que les desigualtats estan creixent arreu i Granollers afronta i de fet ja les ha d'afrontar reptes socials rellevants. Les dificultats d'accés a l'habitatge, com ja s'ha dit, l'augment del cost de la vida, l'augment dels discursos d'odi, i, o discursos populistes, l'envelliment de la població són problemàtiques que ens cal abordar i també ens cal fer-ho des de l'Ajuntament i de manera urgent. Tots aquests reptes i els que vindran necessiten respostes àgils i valentes i, sobretot, diferents del que s'ha fet fins ara. Parlar per nosaltres, parlar de polítiques socials, és, sobretot, parlar d'una ciutat cuidadora, d'un granollers cuidador. I, entre moltes altres coses, aquesta ciutat cuidadora garanteix l'accés a l'habitatge i la igualtat d'oportunitats. Per això, sobretot, destaco l'ampliació del parc públic de lloguer, d'habitatges, n'hem parlat, però ens cal promoure, cal promoure aquesta ampliació i cal promoure plans d'emancipació per joves i el crear un pla de beques municipals. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots. Obrim el torn de debat. Hem parlat d'habitatge, hem parlat de salut, hem parlat de seguretat. La senyora Bernosill m'ha demanat la paraula. Senyor Sastre i senyor Ricard. Amb un tema que estem tots d'acord, l'habitatge. Voldria recordar que qui té les competències d'habitatge és el Govern de la Generalitat de Catalunya però com a ciutat necessitem treballar i seguir impulsant i seguir cercant aliances, per tant, treballar al costat de la Generalitat, treballar també al costat de l'Estat per construir més habitatge públic de lloguer a la ciutat. He parlat de joves abans, però també de famílies, de gent gran i de persones de totes les edats, que tothom pugui tenir a disposició un habitatge digne de lloguer assequible. Òbviament, també acompanyar la rehabilitació, s'ha comentat, de diferents habitatges i del parc ja existent a la ciutat. Gràcies, senyora Bernosell. Senyor Sastre. La senyora Bernosell eh, parlava ara de la Generalitat i, de fet, eh, s'ha de buscar la complicitat de les altres administracions, però ja s'ha vist que a vegades, eh, quan hi ha majories absolutes i els governs a vegades amb alguns temes s'adormen, com per exemple és el de la residència, i ara tenim el risc de tornar a començar el bucle Uh, que és demanar a la Generalitat que construeixi, la Generalitat que no construeixi. Per tant, hi ha moments que els ajuntaments han de liderar i nosaltres el que proposem és que d'una vegada per totes aquest ajuntament comenci a liderar la construcció de la residència perquè si no, uh, si no ho fem nosaltres no ho farà ningú i això s'està demostrant. És cert que això no és una solució per tothom perquè la gent gran el que vol és acompanyament, és poder veure a casa seva tot el temps possible, però en aquest sentit hi ha d'haver un lideratge clar per part de, de l'Ajuntament. I quan parlem de salut mental, més que plans de salut mental, que hi ha d'haver projectes de salut mental que integrin tots els estaments de la ciutat i que sobretot facin d'aquesta ciutat pionera i referent contra l'estigma de la salut mental, que ja l'estem sortosament com a societat començant a, a trencar. Gràcies, senyor Sastre. Senyor Ricard. Bé, dues coses. Eh estic content que el senyor Sastre faci referència al projecte de salut mental perquè nosaltres vam intentar impulsar una moció en aquesta línia que durant aquest mandat que no, no, va tenir, no vam reixir de poder-la tirar endavant per als motius que, que siguessin, no? però m'alegro que ara sí estigui eh, per, la, per, per, per la tasca. No? Ah, després també dir que, clar, sempre uh, escoltem reiteradament que, que això és una competència de la Generalitat, però al final els ajuntaments hem de, hem de poder liderar perquè si no eh, no podrem tirar endavant cap projecte si no és amb el vestit. nosaltres al sí. sí. final som la primera línia per donar suport a aquesta gent que necessita un habitatge, a aquests joves que necessiten emancipar-se, i per tant hem de liderar aquesta, aquest, aquest, eh, aquests projectes i aquesta voluntat de, de comunicar i de treballar amb les altres administracions. Per tant, eh, ja està bé de donar o llançar-se les culpes, expulsar-se les culpes, i val la pena no? d'agafar el, els, o el, els projectes amb, amb iniciativa. No? I després també l'obertura dels nous centres sanitaris, eh, els haurem d'omplir de, de, metges. No? Llavors, serà, jo crec que hauríem de pensar en el, en el centre de formació professional de la branca sanitària. Senyora Bernosell. Liderar, liderem sempre, i s'ha vist des de la ciutat, i cerquem aliances, sí, imprescindibles i necessàries. També perquè reclamem les competències, per qui qui té les competències té els recursos. Ho estableix l'Estatut d'Autonomia, la competència única i exclusiva de la construcció de residències i de places públiques de residències és del Govern de la Generalitat. Òbviament, seguirem insistint, l'Ajuntament i posem a disposició el sol, ens hem compromès també a posar-hi recursos per a la construcció, però òbviament les 96 places han de ser concertades amb el Govern de la Generalitat. Per nosaltres és una prioritat la qualitat i l'assistència a les persones grans, cada vegada més a la nostra ciutat, i el nostre compromís és incrementar el servei d'atenció domiciliària, assistència digna a casa fins que tothom ho vulgui. I, a més a més, un projecte de pisos dotacionals i pisos assistits perquè la gent gran també hi pugui viure. Gràcies, senyora Barnosell. Senyora Mainou. Doncs sí, bueno, hem, hem parlat d'habitatge i m'alegro de veure que tots compartim la necessitat d'aquesta política estructural que ha de ser la política d'habitatge, perquè ens cal no només anar a buscar pisos buits, no només fer més convenis i recuperar pisos que té la Sareb, sinó també ens cal vetllar perquè aquesta construcció privada que s'està fent i s'està fent a la nostra ciutat es pugui garantir que hi hagi una quota, una reserva d'habitatges d'aquestes a aquestes iniciatives i promocions privades, que hi hagi una part de quota per habitatge social, perquè ens, fa, ens cal tenir totes les eines possibles per fer més habitatge. I aquí, com a Ajuntament, hem de ser pioners, més enllà de les competències, com deien els nostres companys, competències sí, hem d'anar a picar les portes de totes les administracions implicades, però també hem de ser proactius des de, de l'Ajuntament. I estàvem parlant també de la, de la residència. En tot cas, la residència és una prioritat, és una prioritat que compartim tots, i és una prioritat que també, a la voluntat de fer-la, s'ha de traduir també en una inversió i en una aposta per part, com a l Ajuntament, a nivell de pressupostos, de posar-hi uns diners i de, ten i de tenir clar que, com a Ajuntament, hem de ser proactius en assegurar un, el dret d'accés públic de les nostres persones grans a places públiques. Gràcies. Gràcies, senyora Mainou, senyor Sastre. Sí, uh, respecte al tema de l'educació, se n'ha parlat també, uh, però en aquest cas jo que també vinc d'aquest uh, món de l'educació, és uh, molt important, també és una política social essencial, perquè l'educació és la manera també de fer progressar uh, la ciutadania i en aquest sentit no només hem de dotar recursos totes les escoles, i quan dic totes vull dir totes, les públiques i també les concertades, perquè puguin oferir projectes educatius de qualitat en aquesta ciutat, sinó que a més a més i abans us parlava d'escoles bressol, aquesta ciutat eh, jo crec que no necessita una nova escola bressol pública. El que necessita també és que les escoles bressol privades que fan una feina essencial i que l'han feta durant la pandèmia de la Covid, aquelles places que queden lliures les puguem, des de l'Ajuntament, concertar o subvencionar perquè no hi hagi ningú que pugui quedar sense una plaça d'escola bressol, en aquest cas de caire públic, en aquesta ciutat. Gràcies, senyor Sastre. Senyora Barnosell. Per nosaltres la xarxa educativa és clau. Aquests dos anys de pandèmia hi ha hagut dos sectors, l'educació i la sanitat en què els professionals han fet uns grans esforços. Des d'aquí també agrair, però sobretot els hem d'acompanyar. Òbviament, els governs que en tenen les competències, perquè tenen els recursos, però sobretot des de la mirada territorial. Coneixer i treballar amb la comunitat educativa és clau pel la convivència i pel futur de la nostra ciutat. I és clau treballar també amb xarxa amb tots els equipaments culturals. Per nosaltres la cultura i els drets culturals són una prioritat. Acompanyar que tothom tingui accés al consum, a la participació i a la producció de cultura és vital i també a poder-ne viure de la cultura, perquè hi ha molta gent a la ciutat que en viu i treballa. Gràcies, senyora Bernosell. Senyor Pavon. Sí, eh... Bueno, se, se ha estado hablando de, de asistencia y acompañamiento a las personas mayores. Nosotros estamos de, de acuerdo que, tienen que el final de sus vidas tiene que, que ser lo mejor para ellos, aparte de la residencia, que no quiera estar en una residencia, pues pueda vivir en su casa con todas las comodidades. Pero nosotros queremos también eh, crear una oficina eh, municipal de vida independiente y accesibilidad universal para las personas con discapacidad, que es otro de los colectivos olvidados, es otro de los que en las partidas de presupuestarias de ayuda es de las más. pequeñas y queremos garantizar el cumplimiento de la ley de accesibilidad universal y eliminar todas las barreras arquitectónicas de la ciudad. Gràcies, senyor Pavón. Senyora Gutiérrez. Bé, estem parlant dels plans de salut mental, però també hem de veure la prevenció, que és el que nosaltres fèiem incidència amb el tema de l'educació emocional. Vull aniria pràcticament tot lligat en el tema de, de, de la cultura, cultura i talent, estan plenament lligats, però també cultura i esports. Vull dir, ciutat, la ciutat de Granollers és una ciutat molt esportiva i també s'ha de donar peu a que això tingui sortida. I nosaltres el que proposem és un xec cultural i esportiu, com bé deia la senyora alcaldessa, pues per eh, poder que tothom pugui eh, accedir tant a la cultura com al tema esportiu i en puguin viure. A més a més, eh, la mediació familiar la considerem bàsica i necessària. Ja hem repetit diverses vegades doncs, que estem en una en un programa familiar i eh, comunitari perquè totes aquelles persones que tinguin conflictes no hagin d'anar als jutjats per, eh, per discernir-los, sinó que realment l'Ajuntament pugui disposar d'un servei en aquest sentit. Gràcies, senyora Gutiérrez. Senyor Sastre. Sí, eh, no volia oblidar-me de parlar de, de, de salut, de sanitat, que s'hi ha fet referència i en aquest sentit és evident que aquesta ciutat, parlàvem abans de les altres administracions, també gràcies a inversions, en aquest cas, de la Generalitat, farà un salt qualitatiu eh, en salut en els propers anys, eh, ampliació de l'hospital, el nou centre de radioteràpia i, per tant, en aquest sentit, és important que dotem aquests equipaments, no només de personal, que és evident que sí, sinó també d'una governança més actualitzada. I aquí és important eh, no ingerir des de la política en el que és la governança de l'hospital, i per tant transformar el patronat de l'hospital en, en un patronat més professionalitzat i més democratitzat. I a més a més, nosaltres proposem Tenim tres hospitals a la comarca, Mollet, Sant Celoni i Granollers. Nosaltres el que proposem és que hi hagi una direcció col·legiada entre els tres hospitals que ens ajudi a tenir oh. aquesta visió territorial que ens ajudi a tenir aquesta visió del que és necessari a l'hora de planificar les polítiques de salut, no només de Granolles, sinó també comarcals, i això és exercir la capitalitat. Gràcies, senyora Mainou. Doncs sí, en tot cas, m'alegro que el senyor Sastre hagi parlat ara de la governança a l'hospital. Nosaltres ja fa molts anys que des d'Esquerra Republicana demanem aquest canvi al capdavant del patronat de l'hospital. No necessitem una nova governança, i més en el paradigma sanitari que està a la nostra ciutat actualment, amb equipaments del segle XXI i amb equipaments que han de ser de referència no només a la comarca, sinó a tot l'eix de la C-17 i a l'àmbit metropolità, i per tal ens cal actualitzar aquest, ens cal actualitzar aquest patronat de l'hospital que es mou amb estatuts del segle XIX amb un, amb un nou paradigma i amb una nova governança on sí eh, el Departament de Salut i des de l'àmbit doncs de, de, de Salut Pública es tingui un paper capdalt. I també volia, no volia deixar de dir que en l'àmbit educatiu i cultural tenim una altra proposta i tenim un repte important, perquè la, els fora escola eh, desiguala i necessitem lluitar contra aquesta segregació escolar, que aquesta segregació, perdó, que se'n va a l'àmbit extraescolar. Per això proposem aquest pla de beques municipal, perquè cap infant i cap jove de la ciutat eh, pugui, tots els infants puguin tenir accés a la cultura, puguin tenir accés a les activitats extraescolars, a l'esport, etc. Necessitem fer aquests plans perquè tothom pugui accedir a aquest servei. Gràcies, senyora Mainou. Ricard. Gràcies. Gràcies un altre cop reiterar, no? content que tothom vulgui revisar el paper del patronat en la governança de l'hospital. Creiem que nosaltres també hem fet incís en aquesta qüestió durant quatre anys i que crec que seria interessant que el patronat, que crec que ha de tenir un paper important, es destinés a vigilar la part més patrimonial i més històrica del, de, de l'hospital i que sigués eh, doncs des del departament, que al final és qui financia la sanitat, el que gestiona no? una mica la part més sanitària. Aquesta seria la nostra, eh, la nostra idea. I després, respecte al tema d'educació, que no sabia, jo no sabia si posar-lo en aquest bloc o en el següent, eh, sí que ens agradaria mm, que du a terme una revisió de tots els espais possibles que hi ha a la ciutat per tal d'ampliar eh, les aules, per augmentar les places i reduir les ràtios, i fins i tot inclús plantejar la conversió d'alguna de les escoles municipals en un institut d'escola per evitar aquests ràtios de secundària eh, que creiem que, que milloraria també l'educació de tots els joves de Noies. Uh -huh. Senyora Bernosell. Retorno al tema de la salut i de l'hospital, perquè durant aquest mandat hem vist que és un tema clau. Afortunadament hi ha aliances, i aquí parlem aliances de governs a tres nivells, el municipal, el de Catalunya i el de l'Estat, gràcies a uns fons Covid eh, del ministre Illa i l'aliança i la convicció inicial de la consellera Vergés i el conseller Argimon, tenim finalment uns grans espais a la ciutat, unes urgències recent inaugurades i obertes, uns futurs quiròfans aquí en el COAP, en el centre de la ciutat, i nous espais més per créixer. Què falta? I per tant, què li reclamem al conseller Balcells abans de canviar la governança del patronat? és el compromís de més metges i més infermeres, més dotació econòmica per gestionar-la des d'aquí, des de la proximitat, perquè estem per sota la ràtio com a ciutat i com a comarca de tots els hospitals de Catalunya. Per tant, per una millor qualitat assistencial de totes les persones de Granollers i de comarca i també després per convertir aquest hospital en referent, no només de comarca sinó de país i acompanyant a l'hospital i n'hem parlat a crear una escola d'infermeria vinculada a la formació professional ja existent a l'Escola Municipal del Treball. Molt bé. Eh, si no hi ha més paraules, tancaríem aquest bloc, obriríem el quart bloc, eh, anem bé de temps, per tant, eh, com que també és un bloc que ara ens explicarà en Dani, i alguns deien, no sabia si posar en aquest bloc o l'altre, es pot parlar de tot a tot arreu. Eh, acostumem a, a, a proposar blocs eh, genèrics, perquè hi ha molts temes transversals i en som conscients, però cada candidat, cada candidatura, en funció de com planteja el seu programa o el futur, pot eh, decidir i pot fer els jocs que consideri oportuns de temps, però ja saben que el temps no, no s'atura mai també. Eh? El quart bloc és el d'economia i serveis. Començarem com sempre amb aquest primer minut per cadascun dels candidats i candidates. I en aquest bloc doncs es pot parlar des d'ocupació, a indústria, comerç, promoció econòmica, cultura, esports, turisme, una mica el que vulguin dir aprofitin perquè aquest és l'últim bloc. Començarem, en aquest cas amb la candidata Sònia Gutiérrez de Tria Granollers té el seu minut per explicar les seves propostes. Bé, nosaltres en la part d'economia i serveis ho hem basat en una bona economia de la gestió pressupostària de l'Ajuntament. Hem detectat que en els últims 12 anys, diem dels últims 12 anys perquè són els que han estat publicats i els que estan publicats i ratificats per el que és el Tribunal de Comptes. Ens hem donat comptes que es poden posar en relleu moltes polítiques, però que els diners hi són. Hi ha hagut, per exemple, diferències d'ingressos respecte a les despeses anuals, com he dit abans, per 44 milions d'euros en aquests 12 anys, és a dir, 3 6 milions d'euros anuals. A més a més, en els últims 12 anys també hem observat que a l'execució del pressupost no s'ha realitzat a la seva totalitat i no s'han arribat a gastar per dir-ho d'alguna manera, sinó d'invertir en la ciutat en un total de 209 milions d'euros. Què vull dir això? Doncs que el pressupost és una eina bàsica, essencial i l'eina principal que té l'Ajuntament per saber allà on van destinar les seves Asistan a muchas frase, la puedan acabar. Al que no volem que paràgraf, como, como es que acuménsit un otro parágrafo, ¿de acuerdo? Son ¿eh? Muchas gracias, Sonia Gutiérrez. Seguimos el la candidata Ciutadans al señor Jorge Pabón. Sí, Gracias. Creo que en este bloque hablaremos todos del presupuesto. Nosotros lo tenemos claro: el presupuesto hay que gestionarlo de diferente manera a la que se está haciendo eh, actualmente por el equipo de gobierno. El presupuesto del ayuntamiento tiene remanentes de tesorería todos los años, o o sea, nos sobra dinero todos los años. Es más, eh, no hablemos del cash flow, hablemos del último cierre contable que hemos tenido. Eh, hemos cerrado el 2022 con un superávit de más de 5 millones de euros. O no se están prestando los servicios que se pueden prestar, o si se están haciendo, eh, no entendemos por qué se tienen que subir los impuestos todos los años. Nuestro proyecto está basado en el control económico y una buena gestión. Esto nos va a permitir prestar los servicios necesarios sin tener que subir impuestos. Moltes gràcies, Jorge Pavón, candidat de Ciutadans. És el torn ara del candidat de primàries, Joan Ricard, endavant. Moltes gràcies. Bé, en realitat, quan hem de parlar d'economia, nosaltres, amb totes les propostes que hem fet en els blocs anteriors, al final, aquestes propostes, tant a l'àmbit del medi ambient com a l'àmbit dels projectes de... i d'urbanisme, aquestes tenen unes implicacions eh, econòmiques substancials. No? Aleshores, nosaltres el que fem és doncs, reiterar això, no? la connexió amb els polígons per la via d'aquesta anella ciclable que és de... amb vehicle més sostenible. També ten tenim el tema dels ajuts a les empreses, que al final que abordaran la transició energètica, però també hem d'anar en aquesta línia. Uh, també hem de parlar de l'oferta formativa que permeti doncs, eh, ampliar o accedir al món de treball als nostres joves, joves que es volen quedar, per cert, la gran majoria a la ciutat, perquè, si no recordo malament, nosaltres vam fer un estudi sobre la formació professional, que encara deu ser el calaix de la regió d'educació, però el tenim fet i en sabem que els joves es volen quedar. I també aquesta projecte de campus que permetria la internacionalització que a la vegada revertiria en les empreses. No? Moltes gràcies, Joan Ricard, candidat de primàries granollers. Saltem ara a la candidata del Partit dels Socialistes, Alba Barnoll endavant. Doncs Granollers és una ciutat econòmicament diversificada, amb diferents sectors: la indústria i el comerç com a pal de paller i amb una bona situació geogràfica, amb bona connectivitat amb diferents ciutats de l'arc Metropolità, de l'eix de la C17, de l'eix de la B30, en Barcelona. Som la porta nord de la regió metropolitana una ciutat amb 32.000 llocs de treball i apostem per seguir acompanyant les indústries, les empreses, les associacions de polígons treballant colze a colze per seguir captant esdeveniments de referència a la ciutat, esportius i d'altres. I també continuarem apostant per aquest model econòmic atractiu i sobretot de proximitat i també per la formació professional vinculada a les empreses del territori, absolutament necessària per la formació dels nostres joves. Moltes gràcies, Alba Bernusell, candidata del Partit Socialista. És el torn ara de la candidata d'Esquerra Republicana, Núria Mainou. Endavant doncs bé, en l'àmbit econòmic és evident que ens cal contribuir a definir un model que fomenti el creixement de l'ocupació i que aquesta ocupació sigui una ocupació de qualitat. Granollers ha estat sempre un referent comercial i econòmic a la comarca, a l'eix metropolità i, de fet, al país. El, però l'actualitat, el comerç local i de proximitat està perdent terreny davant de les grans cadenes i és urgent protegir-lo amb iniciatives valentes i amb iniciatives potents. L'impuls econòmic de Granollers cal fer-lo de la mà dels nostres comerciants, de les nostres empresàries, aquells que cada dia aixequen la persiana i que ofereixen llocs de feina i que generen valor afegit a la ciutat. Petites i mitjanes empreses amb els que cal definir les polítiques econòmiques que ens facin avançar cap a una ciutat amb impuls. Per això nosaltres parlem de crear les regidories de comerç i d'indústria, estructurar l'àrea de promoció econòmica per tal de rellençar-la, apostant per la reindustrialització, la modernització dels polígons i la formació professional i crear la marca Granollers. Moltes gràcies, Núria Mainou. Finalitzem la introducció d'aquest últim bloc d'Economia i Serveis amb el candidat de Junts per Granollers, Àlex Astra. Endavant. Bé, la resta de candidats han parlat molt de pressupostos i jo vull parlar d'impostos, perquè una manera de generar aquesta política social que parlàvem abans, que és tenir llocs de treball de qualitat a la ciutat, és atraure empreses, atraure inversions que puguin, precisament, generar aquests llocs de treball. I Granollers, per fer això, ha de ser competitiva en molts nivells. En un d'ells és en l'àmbit fiscal, en l'àmbit dels impostos. I fa poques setmanes coneixíem un estudi que ens situava com la desena ciutat de l'estat espanyol amb, unes, eh, amb uns impostos més elevats en aquesta ciutat. Per tant, això ens dibuixava, segons aquell estudi, com una ciutat poc competitiva en aquest àmbit. Per tant, un element a tenir en compte és moderar la pressió fiscal, abaixar els impostos, aquells que puguem, aquells que siguin necessaris, sobretot introduir Bonificacions que ajudin a generar llocs de treball, que ajudin a generar també fiscalitat com deia abans verda. i fer una baixada d'impostos òbviament sense posar en risc totes les inversions i tots els, eh, tots els serveis que presta aquest ajuntament. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Alcís. Comencem el debat. Primera paraula demanada i gairebé per al·lusions també, senyora Bernusell. Sí, per fer un apunt en el senyor Sastre sobre impostos. Efectivament, va aparèixer aquesta notícia, una notícia publicada per mitjans basada en l'estudi de l'Instituto de Estudios Económicos que estava mancada de rigor i així ho vam fer saber. Només parlava de tipus impositius, no de valor cadastral i, per tant, el càlcul de tot plegat induïa errors el ciutadà de Granollers paga menys impostos que el ciutadà mig de Catalunya. El rebut de l'IBI de Granollers és d'un promig de 382 euros, xifra que està per sota la mitjana de tot Catalunya i dels 23 municipis catalans de més de 50.000 habitants, Granollers és el sisè amb una menor càrrega fiscal en l'IBI. Per tant, només volia fer aquest apunt i comencem a parlar de promoció econòmica i atractivitat comercial. Doncs ja ho saben, economia i serveis. No tinc paraules demanades, però és l'hora de concretar, com si això no fos important. Senyor Ricard, Pavon i Sastre. Bé, és que no he tingut temps d'explicar en el primer minut una de les nostres propostes pel que fa a serveis eh, i que va en la línia també del que s'està proposant des del propi Ajuntament i des de la Unió Europea és la de la, la, la desenvolupar una aplicació eh, que pugui recollir o que serveixi per poder fer tràmits i facilitar el, la gestió i el dia a dia de la relació del ciutadà amb la, amb, amb la institució o amb l'Ajuntament. No? Eh, una aplicació que també serveixi per donar notificacions que tenen a veure amb, amb la cultura, amb els esports i que sobretot també ens expliqui quin és el nivell de qualitat de l'aire eh, de la nostra ciutat, que sempre sabem que eh, hem patit problemes amb l'estació de, de, de vigilància de qualitat de l'aire. Gràcies, senyor Ricard, senyor Sastre. Bé, la senyora alcaldessa ens parlava doncs, de, de l'IBI, si ens haguessin fet cas, com vam demanar aquesta revisió eh, de valors catastrals, potser ara no sortiria bé en aquesta foto, però en aquesta foto no només sortia l'IBI, sinó que també sortia l'IAE, que és l'Impost d'Activitats Econòmiques, i en aquest sentit és un impost que també sortim en aquesta fotografia i que va directament adreçat a les empreses i, per tant, que també ens fa menys competitius a l'hora de eh, captar llocs de treball i captar inversions. Per tant, en aquest sentit, el coeficient de situació de l'IAE és un element que també haurem de revisar i que també proposo que el revisem. Senyor Pavón. Sí, eh... Como todo el mundo sabe, nosotros llevamos cuatro años, eh, siempre hemos apostado por las empresas, los autónomos, eh, es cierto que también apostamos por las ayudas sociales a las personas, pero nosotros creemos que una forma de ayuda social es ayuda al emprendimiento, ayuda a la contratación, ayuda al despido, partidas que están reflejadas en el presupuesto y que a nosotros nos parecen pocas, por lo que, que nos, nosotros lo que queremos hacer es desarrollar un plan de, o sea, un, un plan de ayudas y bonificaciones al, a los comercios, a las empresas y a los autónomos. Moltes gràcies, senyora Bernosell. Després vos, vostès dues. És que han anat tots molt ràpid, eh? Quan els he dit que demanin la paraula. Afortunadament tenim un ajuntament sanejat i amb romanents de tresoreria que ens han permès, per exemple, acordar un pla de xoc amb l'acord de tots els grups municipals presents en el consistori, mobilitzar 3 milions d'euros destinats a les famílies vulnerables que pitjor s'ho estaven passant i van viure la crisi de la Covid, però no només, també els sectors econòmics i empresarials i el comerç de la ciutat que va viure i va patir molt els efectes d'aquesta crisi sanitària. Per tant, els romanents ens permeten afrontar i afrontar projectes de futur, com són el cofinançament dels projectes Fons Next Generation rebuts per la Unió Europea i aquestes inversions. Sense aquests romanents hauria sigut impossible mobilitzar tots aquests diners que van anar a parar a gent de la ciutat, empreses i emprenedors que ho necessitaven. I com a proposta també som ciutat atractiva i referent amb un sector industrial potent, parlava de l'acompanyament a les associacions de polígons per treballar colze a colze per millorar amb competitivitat els polígons amb serveis, amb qualitat i també la millora i la proposta de mobilitat compartida perquè tots els ciutadans i ciutadanes i els treballadors puguin també desplaçar-se en els polígons. Gràcies, senyora Mainou. En tot cas, jo no he parlat ni de pressupostos ni massa d'impostos. No? Més aviat dels impostos, diguem-ne que nosaltres, per la part republicana i d'esquerres, el que ens preocupa és la redistribució d'aquests no? i en quins serveis i en quina qualitat dels serveis públics es tradueixen aquests impostos. En tot cas, hi ha un impost que sí que voldria parlar, no? que és una proposta que nosaltres hem fet, que és aquesta taxa a Amazon, no? la possibilitat d'estudiar, de posar en marxa, aplicar una taxa a les grans, a les grans cadenes i al de comerç electrònic no? i perquè els beneficis d'aquesta taxa repercuteixin en el comerç local i de proximitat, que ens sembla que és un pal de paller doncs, de la nostra economia. I un altre punt essencial en, en l'àmbit econòmic que prioritzem és tot el tema de reindustrialització. Granollers hem dit que és una ciutat atractiva, Granollers ha de treure activitat, ha de treure activitat al voltant de la innovació i hem de posar en valor aquesta capacitat d'atracció i de talent que té la nostra ciutat. I per fer-ho cal fomentar taules publico-privades de veritat i espais de concertació reals, on la, realment la, la, la governança, en aquest cas també publico-privada, pugui donar respostes als reptes que té la ciutat. Gràcies, senyora Gutiérrez. Bé, jo m'he quedat a les portes de poder parlar de, dels impostos eh, i una de les nostres propostes és la bonificació dels impostos, no la revisió catastral de, de l'IBI, perquè l'únic que farà en un futur és pujar el preu del bé i, per tant, pujarà els impostos. El que sí que podem parlar, que tot i que hagi parlat la senyora alcaldessa, doncs que en temes d'IBI no som dels que estan més elevats, igualment es recapten, hi ha unes recaptacions addicionals que no caldrien, perquè realment eh, la pressuposta de no ho necessita i cada any anem augmentant els impostos sense mesura. I, eh, a més a més, a dir que amb això, que en aquests 12 últims anys hem recaptat addicionalment 3,2 milions d'euros a nivell d'IBIC que no necessitava l'Ajuntament perquè, com bé diu, està sanejat. Per tant, per què continuem recaptant impostos a nivell i anar pujant els impostos i altres grups del, del consistori aproven donant la seva abstenció en aquests mateixos i així amb les ordenances fiscals? I eh, la retenció del talent també per les empreses, la creació de premis i més de més R, evidentment, perquè les empreses es quedin aquí i puguin desenvolupar-se a la seva ciutat. Gràcies, senyor Ricard. Jo no havia parlat de pressupostos, perquè com que tampoc ens en deixen parlar gaire quan toca debatre'ls, eh, tampoc li volia donar més importància, més enllà de dir que ens agradaria que es fes diferent, eh, que ho he insistit i ho hem repetit durant quatre anys. I ja que parlem d'impostos, doncs jo m'agradaria fer èmfasi en el fet que una de les baixades, no d'impostos, però d'uns recursos que s'han posat, que no estaven a disposició de la ciutadania, i ara sí que ho són, són el 10% de la rebaixa de les aportacions als grups municipals, una iniciativa que vam eh, proposar nosaltres i que ja portàvem treballant des del 2019 i que també seguim per pensant que cal establir un topall en aquestes aportacions per tenir més recursos de cara a la ciutadania. Gràcies, senyor Sastre. Uh, vull parlar de comerç, perquè aquesta és una ciutat que el comerç no només té una identitat, no, no, només forma part de la identitat de, de ciutat, sinó que, a més a més, eh, és un element dinamitzador de l'economia i, a més a més, és un element que dona seguretat i vida als nostres carrers. Per tant, en aquest sentit, eh, hem de posar l'èmfasi en l'acompanyament. Eh, ho deia abans la senyora Bernosell, aquest acord que hem arribat per en aquests plans de xoc ajudar al comerç ho vam fer conjuntament, perquè Junts per també va posar la banya a l'hora doncs, que s'acompanyés el, el, comerç, sobretot el comerç local, en aquests moments de, de dificultat. Per tant, tant, hem d'ajudar a dinamitzar-los, a agilitzar els tràmits, a poder-se digitalitzar per poder ser també eh, competitius. Eh, deia abans eh, també que un dels elements eh, també identitaris d'aquesta ciutat és la porxada. I jo crec que en aquest sentit hem de poder treballar en un, jo ni dic, pla porxada, que ens ajudi doncs, a tenir una porxada eh, que sigui referent, que no hi hagin locals buits, que hi hagi comerços i restauració de qualitat i que per tant ofereixi una imatge, que projecti una imatge de la nostra ciutat que ens faci també referents amb una plaça tan central com és la Porxada. Gràcies, senyora Barnosell. A mi m'agradaria en aquest bloc que parlem de talent i innovació parlar també de creativitat i de cultura. Estem en un espai aquí Reconvert que actualment acull més de 60 empreses i emprenedors de l'àmbit creatiu, audiovisual, digital, tecnològic. La nostra proposta és seguir ampliant els espais. Òbviament, a la fàbrica eh, són limitats, però ampliant-ho en els carrers colindants d'aquest espai per poder desenvolupar encara més i establir aquest talent i aquesta innovació que tenim a la ciutat i a la comarca i molts joves que s'hi estan dedicant i empreses històriques que estan instal·lades aquí. I fer un enllaç amb el hub audiovisual català que tenim a les 13 manelles i fer de Roc un pol de talent, d'atractivitat, de digital, de cultura digital i de creativitat audiovisual també. Gràcies, senyor Ricard. En la línia del, del tema del comerç, eh, crec, nosaltres tenim una proposta que va, eh, o que busca crear una llista de locals buits, o si sigui, es pot fer un cens de locals buits per poder-los dinamitzar, que els, els comerciants de la ciutat que estiguin potser més allunyats al centre puguin accedir a aquests locals i poder-los eh, doncs, explotar, tots en pop-up shops, com ja, ja hi ha algunes empreses que estan fent aquí a Granollers. Jo crec que seria una, una idea per, per dinamitzar una mica i per evitar que hi haguessin locals buits al centre de la ciutat. Mm -hmm. Senyora Barrosell? Doncs en aquest aspecte en l'àmbit econòmic a mi m'agradaria incidir amb el treball conjunt amb els municipis de l'entorn òbviament en diferents àmbits, amb la planificació estratègica, amb la planificació del territori per atraure noves indústries i empreses, amb aquesta mirada supramunicipal i també amb els municipis de la regió metropolitana i aquests municipis que ja som, l'Associació de l'Arc Metropolità i aquests municipis també que treballem com a associació conjuntament amb els dos vellesos, com a ciutats amb estratègies que poden ser compartides cada vegada més i millors per atraure empreses, indústries i al final generar nous llocs de treball a la nostra ciutat. Senyor Pabón. Sí, eh, hablando de, de servicios, antes hemos hablado también de la limpieza de la ciudad, yo he tocado el tema de la seguridad que era muy importante para nosotros, que creemos que es uno de los servicios básicos que hay que dar a la ciudadanía, nosotros lo que queremos hacer es eh, ampliar el ratio de, de policías, reestructurar el servicio para que haya más agentes en la calle, ampliar la policía de barrios para que la gente se sienta más segura, combatiremos con eso el incivismo, por lo cual no necesitaremos gastar tanto dinero en limpieza y es una de las les eh, propostes que hi ha en tema de serveis. Gràcies. Senyor uh, Mainou. Hem parlat abans de, de reindustrialització i de la importància de la indústria. Afegir també que crec que un element essencial en aquest àmbit és la modernització i el manteniment dels nostres polígons industrials, no? pel tant pel que fa al seu planejament urbanístic com per a la prestació de serveis. I, en tot cas, també insistint en l'àmbit doncs, de la formació professional i la necessitat de vincular molt més la nostra profe formació professional amb el teixit productiu i el teixit local de la ciutat. Gràcies. Últimes paraules, Saner Sastre i Sanera Bernosell. Eh, bé, més enllà de... Quan parlem de seguretat, més enllà de l'increment eh, de agents a la policia local, que això jo crec que és una necessitat de ciutat, crec que però compartida, també hi ha un element que és eh, la pedagogia. Jo, com que vinc del món de l'educació, per mi és important la pedagogia i crec que aquest ajuntament hauria de poder tirar endavant campanyes que ajudin a explicar a la ciutadania el perquè unes coses les hem de fer d'una manera i unes altres d'una altra i en aquest sentit, jo crec que és important fer notar a la ciutadania un element com els patinets elèctrics per on poden circular i per on no, per tant, senyalitzar i explicar i quan parlem de civisme i sobretot el que busco és explicar a la ciutadania a través de campanyes de civisme, que és el que en aquesta ciutat hem de fer per cuidar el nostre entorn i l'espai compartit per tots nosaltres. Gràcies, senyora Bernosell. A mi m'agradaria fer un breu apunt final. Parlava d'aliances, òbviament, amb la resta d'administracions, amb els municipis de l'entorn, però també dins de la pròpia ciutat, amb el teixit econòmic i social per avançar, formació professional, amb plans de xoc, però també amb totes les entitats del territori, culturals i esportives, també del tercer sector, podríem dir-ne diverses, però sí amb amb aquestes entitats culturals i esportives, confiança i corresponsabilitat per generar, per exemple, grans equipaments, grans esdeveniments culturals o esportius que atrauen també gent i visitants a la ciutat, i també esdeveniments com la festa major. Podríem obrir molts més temes, però ara sí que se'ns ha acabat el temps. Jo els hi agraeixo el debat. Eh, com deia el Dani, obedients i molt civilitzats. Uh, gràcies uh, per haver participat en aquest debat I, i ara ens queda la part final. La part final, que és el minut d'or, el famós minut d'or, en el qual es poden dirigir a la càmera que ja els hem explicat per parlar directament als ciutadans i ciutadanes de Granollers i exposar-los els motius pels quals creuen doncs, que els hi han d'atorgar el seu vot. Començarem de menor a major representació. Per tant, el primer a en parlar és el candidat de primàries Granollers, Joan Ricard. Endavant. Moltes gràcies, Dani. Bé, doncs, eh, m'agradaria dir los als granollerins i les granollerines que nosaltres som l'autèntica alternativa Sí. a 20 anys de majoralisme del PSC en aquest Ajuntament, perquè som l'única formació eh, purament local i que està eh, formada per, una, per gent de granollers i gent preparada que, a més a més, té l'experiència de 4 anys al consistori. Nosaltres portem un programa elaborat de forma col·lectiva per les, a partir de les propostes realitzades pels ciutadans de la ciutat i un programa que creiem que és eh, realitzable. Realitzable per fer una granollers, eh, per, per fer créixer granollers i col·locar-la a l'espai on, on es mereix, no? tant a nivell comarcal com a nivell eh, nacional. Una Granollers més verda, una Granollers que estigui més eh, en els que els joves i si vulguin quedar perquè poden estudiar i perquè poden accedir a l'habitatge i una ciutat en la que el català jugui un paper i clau de cara a la inclusió a, a nouvinguts mitjançant el, les entitats. No? És un, aquest és un projecte granollerí per Granollers, per Catalunya, que és una Catalunya que volem lliure, independent i democràtica. Moltes gràcies, Joan Ricard, candidat de Primàries Granollers. És el torn del minut d'or per al candidat de Ciutadans, Jorge Pabón. Gràcies. Yo quería decirle a todas las personas que nos está viendo que yo me metí en política porque creía que podía mejorar la vida de las personas y la ciudad. Eh, me presento a estas elecciones porque sigo creyendo que puedo mejorar la vida de las personas y la ciudad y decirles que allí donde Ciudadanos ha tenido responsabilidad de gobierno, ha demostrado que con un buen control económico y una buena gestión se pueden prestar mejores servicios, dar más ayudas, no dejar a nadie atrás sin tener que subir impuestos. Por eso les pido que el 28 de mayo, el próximo domingo, salgan a votar, no por ustedes solos, voten por los suyos, voten Ciudadanos. Gracias. Moltes gràcies al candidat de Ciutadans, Jordi Pavón, per la intervenció. És el torn ara del minut d'or per la candidata de Tria Granollers, Sònia Gutiérrez, quan vulgui. Des de Tria Granollers som una candidatura municipal i transversal, sortint des de baix, com tu, que ens estàs veient, perquè coneixem els problemes des de primera mà. Tenim projectes, il·lusió i empenta, però sobretot Granollers necessita una gran sacsejada. Cal canvis de Granollers, no des dels partits, sinó des de les persones. Com nosaltres decidim donar un pas a davant i canviar les coses. Hem de prioritzar la necessitat de les persones i no allargar promeses, com això que a vegades hem sentit moltes vegades que els polítics prometen però no fan. Volem un canvi, nosaltres som el canvi. Tri Granollers són persones com tu, que volem fer-nos escoltar i que els problemes que pateix la ciutat siguin solucionats. Volem un Granollers de les persones i per les persones, una ciutat de talent, amb empenta, amb serveis, que no es, que no es carregui d'impostos innecessaris i que no deixi passar oportunitats ni diners. Volem amb acció, fets i no paraules. Vota un canvi, vota nou i diferent. Som l'única força que pot aportar aquest canvi. Un projecte per la gent. Tria-te tu, Tria Granollers. Moltes gràcies, Sònia Gutiérrez, candidata de Tria Granollers. És el torn ara del candidat de Junts per Granollers, Àlex Astra. Endavant. Moltes gràcies. Bé, el proper diumenge tenim una oportunitat històrica. Una oportunitat històrica per deixar enrere 16 anys de majories absolutes socialistes en aquesta ciutat i que el govern de la ciutat s'assembli a com és Granollers, plural, diversa, i que, per tant, l'acord, el consens, el diàleg, passin a formar una part del nostre eh, panorama polític diari. Durant tots aquests anys, eh, jo no m'he rendit, jo he seguit treballant per Granollers dia a dia, i en aquest sentit em coneixeu i jo conec perfectament la ciutat, i em sento preparat per afrontar aquesta oportunitat, i amb la maduresa suficient per governar Granollers. M'acompanya un equip de persones també preparat, que és pal de paller de l'independentisme en aquesta ciutat, i que és el vot útil per fer possible aquest canvi. Tenim un projecte treballat, un projecte trebat i un projecte ambiciós per a aquesta ciutat. Per tant, aquest diumenge jo us demano que aneu a votar, i que ho feu per Junts per Granollers, per fer-ho possible i per fer-ho junts. Moltes gràcies. Alex Sastre, candidat de Junts per Granollers, és el torn ara de la candidata d'Esquerra Republicana, Núria Mainou. Endavant. Moltes gràcies. Durant aquest debat hem estat plantejant molts reptes que la nostra ciutat ha d'afrontar. Tots aquests reptes i els que vindran ens han d'afrontar amb valentia política i amb consensos. S'ha acabat l'època de les majories absolutes. La política de despatx ha quedat obsoleta cal una nova manera de fer política. Ha arribat el moment del canvi, no pas d'un recanvi. Nosaltres, les republicanes, som gent com tu, som gent corrent, som gent diversa, amb vocacions diferents, amb orígens diversos, però un equip que va molt més enllà de les seves sigles, un equip que té un objectiu compartit, liderar el canvi que Granollers necessita i que Granollers sigui un municipi clau en la construcció de la República Catalana. Jo vull ser l'alcaldessa que lideri aquest canvi, i vull fer-ho perquè crec en la política com l'eina útil per millorar la vida dels nostres veïns i veïnes, dels granollerins i granollerines. Vull una ciutat més verda, amb menys fums. Vull una, una ciutat d'oportunitats i amb menys desigualtat. Vull que Granollers avanci i que no que segueixi com els darrers 20 anys. I per tot això us demano que aquest 28 de maig ens feu confiança i voteu per un canvi honest a Granollers. Moltes gràcies, Núria Mainou, candidata d'Esquerra Republicana, l'han clavat al minut, queda l'últim. Alba Bernusell, candidata del Partit Socialista. Endavant. Granollers és una ciutat viva, atractiva, vital, amb força. Una ciutat de present i, sobretot, de futur. Vull una ciutat encara més verda, més sostenible, més saludable. Una ciutat més neta i més segura, també, més cívica. Una ciutat més inclusiva, més accessible, amb oportunitats per a tothom. Vull una ciutat on encara s'hi pugui viure millor, on tothom hi pugui ser feliç. Tot això ho farem amb un govern sòlid i estable, capaç d'escoltar i de dialogar. Per això us demano la vostra confiança, per això us demano diumenge el vostre vot. Moltes gràcies, Alba Bernusell, candidata del PSC. Doncs ja estem. Moltíssimes gràcies a tots sis per aquest debat, ja ho he reiterat. Queda molt poc d'aquesta campanya electoral, així que els desitjo que aquest divendres i dissabte puguin descansar, perquè diumenge estarem tots pendents de les urnes. Gràcies, Dani. Sí, I de Flensburg, sí. perquè no s'ha parlat que el diumenge també hi ha una cita important no eh? del Freikin. <laughs> Havia de caure amb eleccions, eh? S Havia de caure amb eleccions. Moltíssimes gràcies a tots vostès per seguir-nos. Hem fet nou debats electorals. Aquestes municipals s'han viscut intensament dia a dia a BOTV. La campanya és llarga i la campanya cansa. Queda molt poc. Ens queda divendres, dissabte, com deia, hem de descansar i diumenge hem d'anar a votar. Les eleccions també es viuran a BOTV en directe. Des de primera hora del matí, els equips de BOTV, companys i companyes, estaran al carrer, col·legi, col·legi, poble a poble. I a partir de dos quarts de vuit, estarem en directe. Us ensenyarem totes les imatges del dia, com han anat a votar la gent, com han a els candidats i les candidates. Seguirem els resultats minut a minut, segon a segon. Ho veurem aquí en directe. Així que no us oblideu, seguiu-nos, perquè el que passi a la comarca passa a BOTV. Serem nosaltres qui us ho explicarem. Com deia, hi ha nervis, la campanya és intensa i ara ens queden dos dies. També un agraïment sincer a totes les persones que participen a, a, per fer campanyes electorals, candidats, candidates, tots els seus equips, per la col·laboració, per la empatia i per la complicitat. També un agraïment a tots vosaltres que ens heu estat seguint i que ens seguiu, que encara ens heu de seguir, diumenge. Ho tenim tot a punt. Gràcies a tots, a totes, i ens veiem diumenge. Bona campanya.